a la part ja de les comunicacions. Llavors fem una mica de presentació, que aquí qui se n'encarrega és la Neus Molló. Aquí diu que és doctora en Geografia i Medi Ambient, però sobretot ha fet una tesi que ens interessarà que ens l'expliqui. Vols dir una mica tu el títol o ja ho explicaràs? El tema que ella ara t'explicarà, que presenta, és Masia, Demografia, Entorn, i aquest és La nova pagesia, models agraris vinculats al territori. Molt bé. Ara, molt bé. Bona tarda, com esteu? Ja hem passat el temps de la migdiada. Moltes gràcies, Enric. Jo crec que ens hem inspirat i la veritat és que penso que lliga bastant amb el que treballarem, malgrat és des d'una disciplina o des d'unes disciplines diferents. Però al final acabem parlant del mateix, no? De que necessitem aquesta diversitat o aquesta multifuncionalitat o aquesta barreja d'usos i sectors en el mateix espai que al final és el nostre territori. Jo soc ambientòloga, soc doctora en geografia, però crec que el que més m'uneix al sector agrari és que menjo cada dia. I fa uns anys, i també de la mà de Montusei, que està aquí, que sempre que ens veiem doncs, ho repetim, menjar és una acció directa de política agrària. Per tant, jo avui us parlaré de les persones que fan menjar i de com aquest menjar doncs, acaba transformant el territori. Quan l'Assumpta em va demanar que fes aquesta comunicació i que presentés o que guiés el grup de treball i vaig veure les comunicacions, vaig dir, com ho faig? Perquè d'alguna manera doncs, són temes que jo directament no he treballat i que també em fa respecte doncs, posar-me al capdavant d'unes persones que sí que en sabeu molt, que després us ho explicaran, però del qual jo no tenia doncs, molt de coneixement. Llavors, la primera part del que us presentaré ara ve de la mà d'ells, o sigui, he agafat idees seves perquè tinguem una visió del que treballarem ara, i després sí que us explicaré d'una manera molt breu algun de resultats de la tesi doctoral. En paraules d'Izaguirre i Crosas, el que ens diuen ells és que doncs, la masia és una edificació, una casa d'un agricultor, és una institució política i social, majoritàriament d'una família, que és una activitat quasi exclusiva per produir béns agraris i per cuidar el bestiar i que es regeix per un autogovern o un autoabastiment i autogestió com a model d'organització territorial. Els canvis, així a grans trets, i que són els que ens parlaran després a les comunicacions, els podem situar doncs, amb aquest èxode rural i abandonament de l'activitat agrària des del 1860 fins a principi del segle XX. Amb el canvi progressiu del model productiu de les explotacions agràries, sobretot a partir de 1955 i de la Revolució Verda, l'evolució dels usos productius i reproductius de la masia i també posat aquí, perquè com que en parlarem després, doncs d'aquest desprestigi, en certa manera, per la part més de l'onomàstica genuïna i com després o com actualment l'estem tornant a revaloritzar. Agafant paraules d'Estevi de Valls, que m'ha servit per filar també el que us vull explicar avui, ells diuen que el mas és un element idiosincràtic del poblament de Catalunya i que està indestriablement lligat a un tipus de producció, o sigui, com estem produint i quin model, i a un sistema de transmissió generacional. Jo crec que són dos dels temes que ens interessen quan estem parlant de masia, quan estem parlant de sistema agrari productiu i quan estem parlant de territori o quan estem parlant de biodiversitat vinculada al paisatge. Quin tipus d'agricultura i quines són les persones que estaran fent aquesta agricultura. Per tant, aquests canvis que si ens anem lluny es poden situar al 1860 i si no ens anem tan lluny ens quedaríem a meitat del segle passat, podem dir que passem d'una agricultura de les persones a una agricultura de les màquines, que passen d'un model intensiu en mà d'obra a un model intensiu en capital i maquinària, que aquesta diversitat productiva que d'alguna manera és la garant d'aquest mosaic l'anem perdent a favor d'un monocultiu i una especialització
i de com aquesta integració ambiental i territorial que ens donen els sistemes tradicionals, per dir-lo d'alguna manera, evolucionen cap a un menyspreu, posant menyspreu, jo crec que ens serveix, de la multifuncionalitat agrària. Llavors, això a grans trets és què ens ha donat aquest canvi de model productiu en relació al tipus d'explotació agrària i que ens situa en un escenari de transmissió generacional diferent al que hem tingut tradicionalment. O sigui, quines són les persones que estaran al capdavant de les explotacions agràries, en aquest cas a Catalunya? Tenim una realitat nova de fa 5, 10, 15 o 20 anys, i és que les explotacions familiars ja no es traspassen únicament de pares a fills. Hi ha un trencament familiar, cultural i patrimonial tan vinculat a la masia com en aquest cas ara que parlaves d'informació, tota la informació que es pot perdre quan es perd aquesta figura, aquesta manera de transmetre les explotacions d'una manera familiar. No? Estem perdent informació tant del lloc com de què es fa allà, com es fa, quin sentit té, tot això, si no hi ha una transmissió de coneixement, doncs s'acaba perdent. Crec que desapareix la família pagesa, tant com l'entenem o l'hem entès tradicionalment, però no la pagesia. O si més no, aquest seria el desig, que hi hagués pagesia amb una diversitat d'estructures jurídiques, familiars. Jo crec que d'alguna manera el segle XXI el que ens porta és, en aquest sentit, a una diversitat d'actors al territori que acabaran donant aquesta diversitat de producció i de funcions de l'espai agrari. I finalment, que és una de les coses que us parlaré avui, és de com la incorporació de pagesia nouvinguda, o sigui, persones que no són fills ni filles de pagesos, doncs introdueixen innovació i noves mirades al sistema agrari tradicional. Ara us parlo durant una estona molt petita de la meva tesi doctoral. Jo estava molt, molt amoïnada per quin donaria de menjar en el futur i vaig pensar quins seran els pagesos d'aquí uns anys. I vaig començar doncs, a plantejar un estudi sobre quines són les pràctiques i les actituds de les persones joves que es dediquen al sector agrari. I vaig agafar el nou paradigma del món rural que la OCDE planteja el 2006, en el que ens explica o d'alguna manera exposa com els espais agraris deixen de ser aquests espais abandonats o aïllats o en decadència i que al voltant, al canvi de segle, doncs, comencen a ser uns espais agraris més vius. I aquí ho teniu exemplificat com aquests components o elements o característiques que defineixen el nou paradigma del món rural que planteja l'OCDE, amb elements com l'escala local, la diversitat, el medi ambient, la cooperació, la innovació. Són elements que jo crec que sí que defineixen aquest canvi de paradigma. Quan jo vaig plantejar què volia estudiar dels joves en relació a les seves pràctiques i actituds, n'hi vaig afegir tres més, que són l'autonomia, el compromís social i l'alentiment. Llavors, aquest canvi de paradigma, el que l'OCDE planteja com un canvi de paradigma al món rural, el que faig a la tesi doctoral és dir, sí, hi ha un canvi de paradigma al món rural, però també hi ha un canvi de paradigma més enllà del món rural, perquè ja no podem parlar només del món rural, sinó d'aquest territori. I què ens importa aquest territori? La part agrària? Necessito tornar a reivindicar la part agrària, perquè si no se'ns oblida. I la part social? Necessito les persones que són les que fan l'agricultura. I és per això que en el marc de la tesi doctoral doncs, parlo del nou paradigma agrosocial. El que vaig fer, que no us ho explicaré avui, podeu consultar la tesi si voleu, vaig desenvolupar un índex per mesurar les pràctiques i les actituds dels joves que s'incorporen al sector agrari. Vaig fer un estudi comparatiu entre Catalunya i una part de Canadà. Vaig fer 100 casos d'estudi i, entre altres resultats, us exposo aquests. Per exemple, no sé si es veu molt bé, perquè ha quedat una mica obscur, en blau teniu la pagesia tradicional, tradicional perquè són els que relleven les explotacions agràries familiars, i en vermell la pagesia nouvinguda. Què ens diu aquest gràfic? Doncs que d'alguna manera al centre tindríem un paradigma antic mirat des d'ara, o sigui, el paradigma que potser va començar a canviar en 1860 i sobretot a partir de 1955, vinculat
justament el que no són aquests elements. O sigui, aquí teniu l'escala local, la diversitat, el medi ambient, la cooperació, la innovació, l'autonomia, el compromís social i l'alentiment, com els components d'aquest canvi de paradigma. El que ens mostra el color vermell és que les persones que s'incorporen noves al sector, les seves pràctiques ja estan més a la vora d'un paradigma nou. Altra cosa és que si són menys, si són més, si són menys, on s'incorporen, si al final ho acaben fent o no, però els que s'incorporen ja s'incorporen amb aquest concepte de canvi de paradigma. Què passa amb les actituds? Doncs que descobrim o veiem que els fills i filles de pagesos tenen una actitud més propera a un paradigma nou que a un paradigma antic. I en aquest sentit, i des d'un punt de vista com a geògrafa humana i rural, és una bona notícia. Vol dir que aquestes noves generacions, malgrat encara tenen unes pràctiques més vinculades a un paradigma antic, tenen una visió del món que s'acosta més a un paradigma nou, en aquest cas al nou paradigma agrosocial. I si ho juntem tot, doncs veiem que el que està més a la vora d'un paradigma antic serien les pràctiques de la pagesia tradicional, però que tant les pràctiques i les actituds de la nouvinguda com les actituds de la pagesia tradicional s'acosten més a un paradigma nou. No sé si ho heu entès, si heu agafat la idea principal, us ho volia explicar perquè d'aquí el que surt és el concepte de nova pagesia. O sigui, a mi ja no m'interessa si són joves fills de pagesos o si són joves que venen nouvinguts al sector. A mi el que m'interessa és quin donarà de menjar en els propers anys i qui m'alimentarà des d'un model agrari vinculat al territori. O sigui, quines són les persones que estan fent aliments, en aquest cas ecològics, vinculats a aquest tipus de paisatge, i que tinguin un sentit tan productiu com social com ambiental. I és el que anomeno nova pagesia, o the new peasantry en anglès, o nuevo campesinado, són conceptes que ja s'estan treballant a nivell teòric, i que quan surts al camp i et passeges per les comarques catalanes, doncs veus que és un fenomen emergent. Per tant, la nova pagesia, per mi, és la nova generació de pagesos i pageses que està treballant en aquest nou marc o model agrosocial, tant si som pagesia tradicional com pagesia nouvinguda. Entendre tres conceptes que per mi són importants i que m'agrada dir-ho, o sigui que estan vinculats a temes d'optimisme, creativitat i consciència. Tenim una agricultura i unes persones que estan dedicant-se al sector agrari conscients, amb ganes de fer-ho, i lluny d'aquesta queixa de vegades pagesa que també llastra una part del sector agrari català. I penso que, doncs, que també, evidentment, aquesta nova pagesia doncs, incorpora aquest tema del relleu generacional i del rejoveniment del camp i del món rural. Aquests models agraris vinculats al territori de la nova pagesia, podríem dir, o sigui, jo el que vaig fer a la tesi doctoral va ser a partir de diferents elements mesurar els 8 components que heu vist amb els diferents colors. Què estan fent? Doncs canals curts de comercialització, diversificació de la producció i de la comercialització, cura pel medi ambient, la salut, l'entorn, cooperació per competir, innovació més enllà de la modernització, cerca de màxima autonomia, compromís amb les generacions properes, desintensificació dels models de producció, i així podríem anar i resseguint moltes de les característiques que els defineixen. Llavors el que he fet és portar-vos casos concrets, perquè em diuen, vale, però aquesta nova pagesia de la que parles és un hippie que se'n va a les cabres a la Garrotxa? No, això va ser l'èxode dels anys 70, que d'alguna manera va començar aquest procés de que persones que no eren ni del món rural ni del món agrari van ser pioners amb el que jo crec que avui és una altra cosa. O sigui, són empreses viables que estan dinamitzant el territori des d'un punt de vista econòmic, social i ambiental i que ens estan donant de menjar. Llavors, per això us he portat exemples concrets. Pla de Munt és una horta ecològica a Palafolls. És un fill de pagès que sí que relleva l'explotació agrària familiar,
amb un model de producció intensiva fins que té els seus fills i la seva família i decideix doncs, que aquell model no el vol ni per ell ni per les persones a qui està alimentant. Estava fent 3-4 cultius per temporada per vendre a Mercabarna i el que fa és doncs, començar a diversificar la seva explotació amb una horta totalment diversa. Què fa? A més, obre una botiga amb agricultura ecològica de proximitat, que és la foto que teniu aquí, crea un espai a la mateixa finca perquè vinguin les famílies a comprar i el dissabte al matí doncs, puguin tenir un temps de lleure i té un hivernacle també doncs, per fer més llarga la temporada i per tenir producte més diversificat. Per mi això és nova pagesia. Nova pagesia en el sentit de que és un model nou i és una família que ha agafat el relleu de la seva explotació. Un celler, Sant Llorenç d'Hortons a l'Alt Penedès. Aquí tenim un pare que ara està a punt de jubilar-se, que quan era jove va fer el canvi, en certa manera, d'una agricultura tradicional a una agricultura intensiva per treure la fruita dolça per ser el primer que portava els préssecs a Mercabarna. I així va estar durant molts anys fins que el seu fill estudia agrònoms, estudia enologia i li diu pare, hem de tornar a diversificar la finca perquè ens hem quedat amb un monocultiu de préssec i això no ens porta enlloc. Ni ens fa feliços, ni ens fa rics, ni al final estem contribuint a deixar el planeta millor del que l'hem trobat. No? Llavors, amb la incorporació del fill, el que fan és diversificar sobretot la producció de vinya, tenen 12 varietats diferents, fan un celler i comencen a fer vi. O sigui, és una explotació viable que està fent vi i que manté doncs, aquesta funció de la que ens parlava l'Enric de mosaic en aquestes microceles que són la seva finca. Formatges de vaca ecològics a les Lloses. En Josep no ha deixat mai de ser nova pagesia i de fet continua el model dels seus pares, que és tenir una explotació, crec que té 24 mares de llet, munyeix la seva llet i fa el seu formatge. I amb aquest model vas a la seva finca i tens aquesta vivència que potser des dels despatxos doncs és això, li acabin dient multifuncionalitat o biodiversitat, però ell no ha deixat mai de posar en pràctica el seu model, de produir per ell, d'elaborar-se el seu producte i d'anar-lo a vendre directament. Tres joves, aquí tenim ara pagesia nouvinguda, una veterinària, un economista i un ambientòleg, que volen dedicar-se al sector agrari. I què fan? Doncs troben una petita finca a la vora de Manlleu amb una edificació en la que poden fer una petita formatgeria i s'hi posen tots tres. Fa 2 anys, jo diria 3 anys que hi són, produeixen formatge, el venen als mercats locals i viuen tots tres d'una manera senzilla. Però on poden viure? Si no són explotacions marginals i al marge del sistema, són explotacions petites, però que compleixen doncs, aquests valors més agraris vinculats doncs, al nostre territori. Què més? Altres models nous, doncs una cooperativa de 5 persones que tampoc venen del sector i que decideixen muntar un projecte una mica més complex. Són 5 persones, llavors tenen una part de producció d'horta, una part de producció de plantes aromàtiques i medicinals, un secador i un restaurant. O sigui, són models nous, aquí trobaríem altra vegada la idea de diversificació en diferents subsectors que al final els hi donen de menjar. Aquí també hi ha un projecte d'integració social. I també us he posat doncs, un projecte de cervesa artesana, i aquí també veiem un mas, que doncs, nous usos d'aquest espai. O sigui, com una cervesa doncs, també es pot lligar a través del cereal amb el seu territori i de com doncs, al final també consumint aquesta cervesa doncs, estem consumint un paisatge que ens està donant aquests valors o aquest model de producció. I ja acabo amb 3 reflexions que no són meves, 2 són d'exponents i l'altra és de Montusell. Les llegeixo. Quin seria el cost per a la societat de l'abandó d'una quarta part del territori de Catalunya? En Francesc Reguant ens ho explicarà després. És lògic seguir demanant que els que viuen als masos desenvolupen activitats agràries?
una pregunta que també respondrem. I he volgut posar aquesta perquè per mi és clau, i és si volem agricultura amb pagesia o sense. I avui ho podem vincular al mas, però jo crec que no podrem perdre de vista aquest valor humà de persona, de quines són les persones que hi ha darrere, quin és el model productiu que estan fent i com el vinculem també amb la nostra quotidianitat. Per això us deia que jo crec que el que més m'uneix al sector agrari és que menjo cada dia. I això és el que us volia explicar avui d'una manera doncs, ràpida. Espero que hagueu entès alguna cosa i que ens serveixi també per presentar les comunicacions següents, que els hi aniré doncs, donant pas. Després tindrem la fila zero i després esperem que tinguem una mica de temps perquè pugueu fer preguntes. Bé, doncs comencem la sessió amb Albert Esteve i Miquel Valls. Us poso la vostra. O la poseu des d'allà. No sé com. Bueno, puc començar. Comences? Em poso jo 10 minuts també. Eh? Vale. Sí. Molt bona tarda a tothom. El meu nom és Albert Esteve i aquest treball ha estat fet en hores de lleure, sense cap projecte, amb el meu company Miquel Valls del Centre d'Estudis Demogràfics de la Universitat Autònoma de Barcelona. Els dos ens atreia la possibilitat de fer un mapa de quina havia estat l'àrea d'influència històrica de les masies a Catalunya. Nosaltres us donarem una visió agregada del fenomen. Eh? No entrarem a la casuística, la importància que té pel territori, pels ecosistemes, etc., sinó regalar-vos en aquesta sessió un mapa final. Eh? I la història d'aquest mapa comença a l'any 1856, quan el general Narváez, sota el regnat d'Isabel II, decideix modernitzar l'estadística espanyola i crear la Junta General d'Estadística per fer el primer cens, el cens modern, que es va fer en 1857 i després se'n va fer un altre a 1860. Per preparar l'elaboració del cens es van enviar un seguit de persones a fer un llistat de tots els llocs on havien d'anar els agents censals a enumerar les persones i a preguntar-los quina edat tenien, de què treballaven, etc., etc. Quan van tenir aquell llistat d'entitats de poblament, qualsevol edifici aïllat, per tant una masia, un mas, una alqueria, etc., que estigués aïllat en el territori, havia de figurar en aquell llistat. Van creure que era una informació prou rica per publicar-la. A part de publicar els resultats del cens, quantes persones, quines edats, quins sexes, quines ocupacions, si havien nascut al lloc o no, van creure que també podrien publicar aquest document que es coneix amb el nom de Nomenclator de les poblaciones, edificios, viviendas, aldeas, etc., etc., que és simplement un llistat de llocs. I l'any 1860 van decidir ho publicarem tot. Es van arrepentir al cap d'uns anys d'haver-ho fet perquè van sortir centenars de milers d'entitats per tot Espanya. En el cas de Catalunya van sortir 27.000 entitats de poblament soles, van trigar 18 anys a publicar tota la informació que havien recollit l'any 1860, van decidir mai més, l'any 1887 en l'altre cens van decidir només publicar les que tenien una certa grandària, hi ha pobles, però tenim el record, diguem, de l'any 1860. I aquí teniu un exemple de com era aquest nomenclàtor de 1860 per Barcelona. I com podeu veure, hi ha un llistat de totes les entitats de poblament aïllades, havien de tenir uns metres separades unes de les altres, i efectivament hi ha la Barcelona, però també hi havia tots els masos. Llavors tens Can, doncs ja m'invento els noms, però Can Colomer, Can Ricard, Can no sé què, i no ens informaven de la població, però sí que ens deien que era una entitat que tenia dos o tres edificis, aquests edificis tenien dos o tres plantes, etc., etc. Aquí teniu, per exemple, l'exemple de Barcelona,
que és molt més llarg, és una imatge d'aquest nomenclàtor antic, i també teniu la imatge del poble d'on sóc jo, Sant Climent de Llobregat, en aquella època 1.026 habitants, és un lloc amb poques masies, que tenia un nucli, i 10 o 12 masies, i aquí podeu veure els noms. Nosaltres, al Centre d'Estudis Demogràfics, teníem aquesta informació microfilmada, i fa una bona colla d'anys la vam entrar tota, la vam digitalitzar i vam crear unes fitxes, i ara això està en base de dades. Encara avui hi ha molta gent que ve a veure el despatx perquè li passi les dades del seu poble, etc. És a dir, que vosaltres a partir d'ara també ho podeu fer. Albert Esteve em truqueu, em diu, i el meu poble que surt aquesta masia, aquella altra, doncs això representa que és l'inventari més interessant que tenim de masies. És interessant que aquest inventari hagi coincidit en el temps, l'any 1860, que probablement, jo diria que és el millor punt de mira de fins on va arribar la masia a Catalunya, no? Perquè a partir de 1860 comença el despoblament del camp, la industrialització, moltes de les masies de Barcelona a l'any 1920 ja no haurien aparegut aquí perquè ja haurien estat atrapades, diguem, pel creixement urbanístic, i si haguéssim anat, i probablement en aquella època encara se'n feien, és a dir, que si tinguéssim un mapa de 1750 n'hi hauria menys, i si tinguéssim un mapa de 1950 n'hi hauria menys. De manera que 1860 potser és una bona època, la història ha volgut, o la casualitat, de tenir aquest testimoni de quantes masies. Aquí hem parlat de masies, però no hem donat una xifra de quantes masies hi pot haver a Catalunya. Llavors a nosaltres ens en van sortir, perdoneu-me, això no ho hauria de posar, però m'haureu de creure, unes 20.000. 20.000 masies amb noms, característiques dels edificis, si estaven habitats, deshabitats, etc., que estaven classificades en diferents noms, masos, alqueries, nosaltres ho hem unit, i això ens dona unes 20.000 masies a l'any 1860, segons el nomenclàtor d'aquell any. I aquí estan distribuïdes per comarques. El que hem fet amb aquesta informació és fer un resum diguem, hem creat un indicador molt senzill, que és el número de masies per quilòmetre quadrat representades en l'escala municipal actual. I llavors els colors més foscos vol dir que són zones on la presència de masies és més elevada, i els colors més clars són zones on la presència de masies és molt, molt baixa. I aquest mapa, que ja es veu bastant bé on estan les àrees d'influència de la masia, encara l'hem volgut sofisticar una mica, hem agafat aquests indicadors de l'estadística espacial, hem fet una mica de màgia per donar un mapa una mica més estilitzat i poder definir amb una certa precisió quina seria l'àrea d'influència o on era comuna, diguem, la masia. I el resultat és aquest. I llavors aquí, no sé si es veu bé, però el color vermell, el color vermell seria el territori masia. El territori masia de Catalunya. Fixeu-vos que Barcelona, el Baix Llobregat, estan a dins d'aquest territori masia, on la presència de masies, aquest indicador ens està dient, aquí, en aquestes zones vermelles, la presència de masies és molt més alta que la mitjana catalana, molt, molt, molt més alta. I els colors verds serien els llocs on pràcticament no n'hi ha, on no en trobaríem, on era molt poc comú aquest tipus de masies. No? Això concorda molt bé amb les explicacions que els geògrafs, Pau Vila, etc., van fer en el seu moment de quin era els límits, no?, d'aquest tipus d'edificació. Però ara ho hem fet amb l'estadística, ho hem fet amb aquest nomenclàtor de 1860, amb aquestes 20.000 masies, les hem processat, les hem treballat, hem calculat aquest indicador de densitat i hem fet aquest mapa. I veieu que una zona que potser probablement en el nostre subconscient, a l'Empordà, com la meca de la masia, diguem, potser sí, doncs no n'hi havia gaires. En canvi, Barcelona, que potser, bueno, sí que hi ha molts restaurants que porten encara noms de masies, no? O el Baix Llobregat, o aquestes zones més urbanes, eren llocs que estaven en el mig del paisatge, diguem, clàssic de la,
de la Masia. I aquí al Baix Ebre també en surten unes quantes. Això és la Catalunya vella, la Catalunya humida, amb alguns matisos, etc etc. I res, jo no tinc gaires més coses que dir-vos, simplement us regalo aquest mapa, que si voleu, teniu interès en saber quantes masies hi havia al vostre poble o si veniu d'una masia, doncs que ens truqueu al Centre d'Estudis Demogràfics, que aquelles dades estan allà, s'estan morint de riure i estarem encantats de compartir-les amb vosaltres. D'acord? Gràcies. Moltes gràcies, Albert. Continuem amb les comunicacions. Montserrat no ve. Francesc, vaig? Sí, la Montserrat la tenim allà. Molt bé. Diu que per un moment que ja no cal. Que... Doncs quan vulguis. Molt bé. El que anem a presentar nosaltres també és un treball d'aquests de, com deien els companys d'abans, una mica de cap de setmana, una mica d'aquests d'allò que li vas donant voltes i que tampoc tens massa temps per fer-ho i has d'aprofitar a vegades doncs, una mica el temps lliure. Com que tenim poca estona, tenim 10 minutets només, en tot cas el que sí que voldríem remarcar nosaltres, el voldríem centrar l'atenció al voltant de quin és l'objectiu de la nostra recerca, que és una recerca que estem fent en un àmbit territorial que és el del prelitoral català, però sobretot en la part prelitoral de Barcelona, de la província de Barcelona, tota la zona que agafaria entre el que seria l'Alt Penedès, la part més nord del Baix Llobregat i també el Vallès Occidental, una zona que, com hem vist ara mateix, doncs és una zona de predomini de la masia. El que estem fent nosaltres, el que voldríem reivindicar nosaltres amb aquest estudi, és el paper de les masies no en si mateixes, no tant a la masia com a tal, no volem reivindicar la masia com a tal, com la masia com a dinamitzadora del poblament en un determinat moment històric molt concret. L'enfocament que fem servir per portar a terme aquest estudi és un enfocament interdisciplinar, fem servir el mètode històric però també agafem mètode geogràfic i estem de fet col·laborant amb la Montserrat que és arquitecta. En el territori aquest del prelitoral català, de la zona prelitoral però de la província de Barcelona, el que trobem és que entre els segles XII i XVII hi ha un predomini de tres unitats bàsiques de poblament. El que hem vist és això, tres unitats bàsiques de poblament. Quines són aquestes tres unitats bàsiques de poblament? Doncs per una banda les viles closes, la característica més significativa de les quals és precisament el fet aquest de que són closes, de que són tancades, que tenen una muralla que les envolta i que per accedir al seu interior hi ha uns portals que moltes vegades s'han conservat. Hi ha un altre tipus d'unitat de poblament, que són el que nosaltres en diem sagreres, pobles de sagrera, són pobles molt petits en aquesta època, per la que estem parlant, segles XII, edat mitjana, primers segles de l'edat moderna, pobles molt petits, molt compactes al voltant d'una església. Aquesta seria la idea. I en què va la unitat de poblament que predomina en tota aquesta zona és la masia, la unitat de la masia, la casa isolada, la casa de pagès, que moltes vegades és autosuficient o pràcticament. Això fa que en aquesta zona hi hagi alguns municipis que tenen la particularitat, o més ben dit, hi hagi molts municipis que tenen la particularitat que no tenen cap nucli de poblament compacte en aquesta època. Són municipis que estan constituïts per tot un escampall de masies i l'únic element administratiu que els dona una mica de sentit com a tal és el fet de que hi ha una església que normalment és aquí distant a totes aquestes masies. Això ho podríem trobar en la zona que ens movem nosaltres, doncs a Castellví de la Marca, a la zona més al sud d'aquest territori que estem treballant, Castellolí, per exemple, hi ha la comarca de l'Anoia, també seria un altre cas, no hi ha població compacta, hi ha una església, i acabat en el terme municipal o en el terme parroquial, fins i tot es diu moltes vegades, el que hi ha és tot aquest escampall de masies. Mata de Pera, si ens n'anem
més cap al Vallès, o Pierola si ens quedem a la zona de, entre l'Anoia i Baix Llobregat Nord. Bé, en aquest territori que hi havia aquestes tres unitats bàsiques de poblament, a partir de mitjans del segle XVIII les coses comencen a canviar. I comencen a canviar a partir del moment en què es comença a expandir la viticultura. La vinya no és una cosa nova en aquest territori, però sí que serà nou la dimensió que agafarà la viticultura en totes aquestes terres. És molt conegut, doncs, tot aquest procés d'especialització que afecta tot un seguit de comarques catalanes. En aquestes comarques en concret que estem estudiant nosaltres, això comença a afectar a partir de mitjans del segle XVIII. És un moment en què la vinya esdevé predominant i en alguns casos esdevé monoconreu. A partir de l'expansió vitícola, podríem dir que serà un fenomen que estarà impulsat per les masies. Les pròpies masies són les dinamitzadores de la viticultura. És a partir de la cessió de terres d'aquestes masies sota el conegudíssim contracte de Rabassa Morta, doncs, que es porta a terme aquesta expansió. En paral·lel també són aquestes masies les que dinamitzaran el poblament. Com ho fan? Doncs ho fan a partir de la cessió de petites parcel·les de terra properes a la masia, que són parcel·les solars per edificar. Així és com venen en la documentació notarial. Solars per edificar, que el que donen lloc és a carrers propers a la masia, i a partir d'aquí apareixen unes noves unitats de poblament, que són aquests pobles de carrer, que és com els ha batejat un historiador del Vallès, Pere Roca, Fabregat, o nosaltres en preferim dir, amb la Montserrat, doncs, nuclis de colonització vitivinícola, perquè en realitat, quan això va agafant una certa dimensió, acaba semblant molt, doncs, un d'aquests nous pobles de colonització que s'assembla, doncs, a processos que es produeixen de manera similar en molts altres indrets geogràfics, no només ja de Catalunya, sinó fins i tot d'altres parts del món. Quins nuclis ens estem referint? Doncs aquí teniu una fotografia, aquest és el carrer Nou, sempre la nomenclatura, la denominació també sempre molt indicativa, el carrer Nou de Castellet i la Gornal. Aquí tindríeu un altre nucli, no sé si es veu gaire bé, en aquesta part d'aquí, és la masia de Can Feixes, a Cabrera d'Anoia, i aquí teniu un d'aquests carrers que apareix en aquesta època, entre finals del segle XVIII, i a començaments del segle XIX, de cases entre mitgeres, que són cases bàsicament destinades a que siguin habitades pels conreadors de les vinyes que s'han anat plantant en aquesta finca. Això seria Castellví de la Marca, les cases noves de la Riera. Molts d'aquests nuclis acabaran portant noms d'aquest tipus, cases i noves, carrer Nou. Sempre hi ha aquesta referència al caràcter novedós que té aquest tipus de poblament, entre finals del segle XVIII i aquest 1860 de què ens parlaven els companys a partir del nomenclàtor, que és una font que, per cert, també hem explotat intensivament per estudiar això. Un cas que ens ha estat relativament fàcil estudiar és el de Matadepera, el Vallès Occidental. Matadepera era un d'aquests pobles on només hi havia un escampall de masies i una església al mig, just al mig del terme municipal parroquial. A partir d'un determinat moment, en una cruïlla de camins, doncs, quatre masos propers, que els teniu aquí identificats, doncs, amb aquest color, el que fan és, en l'extrem de les seves propietats, aprofitant aquests camins com a infraestructura viària o com a infraestructura, doncs, diguéssim, urbanística, doncs el que fan és començar a cedir petits solars per edificar cases amb alguns d'aquests pagesos que el que estan fent, de fet, és eixarmar, posar en conreu les terres d'aquestes masies a base de plantar-les de vinya. Aquest és un cas que tenim una mica estudiat, però el que tenim més estudiat és un cas que ens és molt proper a nosaltres, perquè és el poble on vivim i l'hem decidit fer servir de laboratori, que és el dels hostalets de Pierola, que el teniu situat aquí en el mapa, en aquest punt d'aquí, que és un cas bastant paradigmàtic de tot això, perquè es troba just en el centre, en el rovell de l'ou, del que nosaltres en diem la Catalunya Rabassaire. És un poble que està pràcticament aquí distant, de Vilafranca al Penedès, Martorell i Igualada,
I és un poble doncs, que com a poble ni tan sols existia abans del segle XVIII. En aquesta zona on després hi trobarem el poble dels Hostalets, aquí el que hem fet és agafar el mapa topogràfic, situar el poble al centre i traçar un cercle d'un radi de 3 quilòmetres, en aquest territori, al voltant del que després hi haurà, del que després serà els Hostalets, on després hi haurà el poble, en aquest territori el que hi ha és relativament proper una d'aquestes viles closes que dèiem, la vila de Piera, i després doncs, tot un escampall de masos, tot un escampall de masos molt nombrosos el 1300, al moment anterior a les grans epidèmies de pesta del segle XIV, al 1500, després d'aquestes epidèmies, doncs n'hi ha molts menys. L'efecte devastador de la crisi demogràfica dels segles XIV i XV doncs, va ser brutal en aquesta àrea. Francesc, portes 10 minuts. Vaig de pressa. Bé, el que ens interessa d'aquesta zona és que hi havia quatre masos importants, Can Vidal de Malcavaller, Can Cucurella, Can Sant Joan i Can Valls. Suposo que haureu endevinat ràpidament doncs, que els noms dels ponents tenen a veure amb alguns d'aquests masos. En aquests masos el que es farà és el que hem dit abans, se seguirà l'estratègia aquesta d'aprofitant, tirem endavant, aprofitant, com passava en el cas de Mata de Pera, una cruïlla de camins on hi havia un hostal, a partir d'aquí, a partir de mitjans del segle XVIII i durant tot el segle XIX, començar a establir solars, establien enfiteusis solars a la gent que s'estava dedicant a plantar de vinyes tots els voltants d'on hi acabarà ben aquest poble, on hi havia només uns quants masos i un hostal. Aquí tenim l'hostal en qüestió, que és el que acaba donant nom al nucli. Aquí tenim un dels antics masos, que és Can Cucurella. A partir d'aquí doncs, veiem com en cada un dels moments, a partir de 1765 sobretot, el poblament es va dinamitzant. Això es fa a partir d'unes construccions molt característiques, d'un tipus d'edificació molt característica, aquesta casa entre mitgeres que sol tenir entre 4 metres i mig i 5 metres d'amplada, i que una de les característiques que la Montserrat com a arquitecta troba en aquests edificis com a característica definitòria és el fet de que en tots els casos a la planta baixa hi ha un important celler que evidentment serveix per emmagatzemar el vi que produïen aquestes famílies, però a més era el celler l'element estructurador de l'edifici. Tot l'edifici estava construït a partir d'aquest celler. Bé, per la meva part res més, moltes gràcies. Gràcies, Francesc. Continuem la sessió amb en Joan Peitaví, el tenim per aquí, ja ve. Amb la ponència al Vallespir, frontera septentrional del món del mas català. Bona tarda a tothom. Primer me permetreu d'agrair l'Assumpte Serra, que m'ha empès fortíssim, no sé si és per aquí, a venir a presentar aquesta cosa, que no diré pas que sigui una cosa, diguem, amateur, perquè fa un moment que l'estic... Perquè tothom està dient que està amateur aquí, no? Que hem de jugar els professionals, si no hem d'anar a la Champions League nosaltres amb les Masies, ningú irà. Doncs jo encantat, a més de poder presentar-vos una cosa també d'aquella part nord de Catalunya, de la Catalunya històrica, amb una cosa que estic investigant, reflexionant, analitzant des de fa un munt d'anys. I no és pas la primera vegada que estic explicant aquestes coses, de que una part del que s'anomena avui la Catalunya del Nord, d'aquella Catalunya perdó, del 1659 en el conjunt, 1660, és també part, fins i tot en la seva geografia de l'hàbitat, del conjunt d'aquella Catalunya vella, d'aquella Catalunya central, de les Masies. Però també configura la frontera de les Masies, perquè hi ha tot un espai, és això que us intentaré explicar en 5 minuts aquí, hi ha un espai que justament està buidat, perquè és la Catalunya del Nord i la Catalunya de la frontera, que és buidat de Masies. Com a fons aquí d'imatge podeu veure d'alguna manera el que és la frontera. La frontera, això, és el Canigó vist des del Mediterrani, evidentment des d'avió,
el Canigó el teniu aquí a la dreta i s'enfila cap al Ripollès i tindríeu la Cerdanya allà al fons. Es veu malament perquè l'he posat així en filigrana, però aquesta seria la frontera. A partir d'aquí, a veure, com... Perdoneu, eh? Això us dic que és una cosa que ja ha estat reflexionant des de fa anys i aquest primer congrés m'ha donat gana de tornar a posar el debat i el projecte damunt la taula. El fet és que jo tenia un projecte fet a nivell de la universitat que us expliqui ara, però la cosa està en curs perquè no he pas pogut acabar aquesta cosa. Ja havia publicat alguna coseta, però que és a més un assaig, una reflexió sobre aquest món de la masia en el marc de la Catalunya Nord, que no pas una cosa, diguem, polida, científica, estadística, és a dir, no professional. Fins i tot veieu que les revistes, quan ens venen a trobar també allà dalt, com va descobrir, ens demanen de fer alguna cosa sobre el Vallespí, val la pena parlar d'aquesta cosa. El que m'ha interessat és que sempre he portat aquesta reflexió des del punt de vista de l'espai de frontera. Nosaltres som la frontera nord de la Catalunya històrica. Que es vulgui o no, això té un impacte sobre el nostre passat i el nostre futur. La frontera antiga que configura políticament la Catalunya en la seva part septentrional és la frontera que hi ha entre Catalunya i el Llenguadoc, o entre Catalunya i el Regne de França. O més modernament, i estic usant el terme modern en sentit històric de la paraula, és a dir, els segles moderns i també els segles contemporanis, és l'espai fronterer entre França i Espanya. Però, justament, com que existeix una cosa aquí que se'n diu Catalunya, evidentment, les fronteres estatals no encaixen, i el món de la masia també no encaixa pas amb les fronteres estatals. Evidentment, formem part d'una perspectiva més llarga que fa que aquelles masies que trobem a l'Empordà, aquelles masies que trobem al Bages, al Barcelonès, al Ripollès, continuen, evidentment, sense tenir en compte aquesta frontera estatal. Evidentment que dins aquella part nord de Catalunya tenim comarques diferenciades i això també té a veure amb la repartició i la geografia d'aquestes masies. Això dic, hi ha una continuïtat mil·lenària de l'ocupació humana, mentre que això suposa a diverses ruptures de la geografia de l'habitat històric que s'hi han desenvolupat. De la mateixa manera, hi ha en la comarca del sud, us ensenyaré mapes perquè no anàvem ben bé aquí, us ensenyaré que les comarques del Vallespí i el seu apèndix, que són els Aspres, que són vescomtat de Vallespí, però que se consideren com de Rosselló, són els Aspres de Rosselló, és finalment l'apèndix d'aquella geografia de la masia que abraça, diguem, la Catalunya central, la Catalunya vella, però que també al mateix temps en fixa els límits. Per això, l'habitat que trobem a les altres comarques nord-catalanes, el Rosselló, el Conflent, la Cerdanya, el Capcí, representen geografies i espai totalment diferents, en què hi ha cases agrupades, viles closes, celleres, que diem nosaltres i no pas tant sagreres, i encara avui aquesta manera de repartir l'habitat és aquest. I la gent, fins i tot des d'un punt de vista tradicional, sap on és el País dels Masos. Finalment, potser l'espai que seria encara tercer seria la Cerdanya, que funciona diferentment, aquí no tindré pas ocasió de parlar-ne. Aquí només un mapa per desestructurar i reconstruir la vostra visió que potser teniu de la Catalunya del Nord. Això és una mica provocatiu, això és agafat de la Wikipedia, és un mapa que va força bé, els altres veureu que no tant, però que veieu que al meu entendre teniu el mapa històric seguint els límits en vermell, teniu al fons pintat de verd el que és avui la Catalunya francesa i evidentment totes les altres comarques que hi van ser històricament vinculades i directament vinculades. La vall de Toses, la vall de Ribes depenien de la vegueria de Puigcerdà i doncs els comtats, els famosos comtats del nord, evidentment depenien de la mateixa administració, de la mateixa governació. Ara,
representat com solem fer amb error les illes. Ens representen sovint el món amb illes. Jo tinc l'impressió a vegades de viure amb una illa. Com me fan el temps, tinc l'impressió que visc amb una illa i segons quin canal me miri per la tele hi ha una illa, una altra. A vegades la França, a vegades l'Espanya, una cosa per l'estil. El mapa comarcal m'interessa aquí perquè us dibuixa l'espai que configura aquesta masia que és present, aquest mas. Sapigueu que me caldria massa temps per explicar-ho. A casa nostra parlem de mas, no parlem pas de masia. No parlem pas de masia. Les comarques aquí que veieu representada, veieu que és només la part sud territorial. No sé si això funciona aquí, sí. Aquest, sí. La frontera seria aquí, la frontera dels masos seria aquí. Seria tal com l'imaginem, tal com l'hem vist, amb potser l'apèndix que representa aquí els aspres. Els aspres sense aquest afegitó aquí, perquè això seria llarg d'explicar. Tota aquesta part d'aquí essent la part llenguadociana que al moment de la Revolució Francesa es va afegir als antics comtats de Rosselló, que se'n diu el Fonollet o el Fonolledès. I evidentment aquí teniu la part de Cerdanya sense l'enclavament de Llívia, aquí al Capcí, aquí al Conflent. Vet aquí l'espai sobre el qual he estat treballant. Doncs, quin va ser el fet, quines són les raons generals de que ens trobem amb aquest apèndix, aquesta fora del que és la Catalunya autonòmica, la Catalunya estricta d'avui, i que pugui continuar des del punt de vista del seu hàbitat més enllà de la frontera estatal que coneixeu aquí. Primer, evidentment, la frontera política. Jo, els meus avantpassats han viscut tota la vida en un espai de guerra, un espai de fricció. Evidentment que tot el territori català hi ha estat sotmès a aquesta fricció, però és, sobretot des de finals de l'edat mitjana, un teatre d'operacions, també un glacis protector, també un no man's land relatiu. Vull dir, viure a Perpinyà o viure a Illa o viure a la Salanca el 1640 és tan apreciable com, no vull pas ser, no vull ser raonable, però no és, seria la Síria d'avui. Vull dir, les coses, les càmeres de televisió serien en aquell moment el 1640. I doncs és un espai que en un moment donat és veritablement, això ho he vist des d'un punt de vista demogràfic, és una cosa que és realment buidat de població. I doncs, evidentment, no té pas un habitat de masos. Doncs això no m'hi passi més temps. Els pobles del Rosselló i del Conflent són buidats en molts moments, sobretot entre el segle XIV, XV, a causa de les guerres, i el segle XVIII. I, evidentment, això redueix les possibilitats d'implantació de les cases aïllades. En aquell moment, a Rosselló, la gent va més cap a un espai emmurallat. Doncs, l'objectiu, aquest cop més científic, va ser de veure si aquesta percepció, aquesta sensació històrica, aquesta tradició que fa que avui el Vallespí, els Aspres i una part de les Alberes sigui sentit per la gent de la Catalunya Nord, com l'espai dels masos, allí on l'hàbitat és escampat, és realment una realitat amb els papers. Doncs estem realitzant, i per això no podia pas abans, em queda mig minut, un buidatge de tots els plànols del cadastre napoleònic, que és una cosa que hi ha un ordre del 1807. Això ho he fet fins i tot en el marc d'un projecte universitari amb 16 estudiants que pobrets envia a l'arxiu de Perpinyà i els hi faig comptar masies com hi ha gent que conta gent o gent que conta cavalls o gent que, és a dir, que els fa sortir també de la classe i això els pot fer donar la gana d'anar a veure les masies. Vam triar aquella cosa perquè teníem el 100% de l'arxiu disponible. Tenim tots els municipis, tots els 227 municipis, tant catalans com llenguadocians. L'època era molt interessant perquè en aquell moment la Catalunya Nord ja ha sortit de la història. Mai més, des de finals del XVII, des del segle XVII, la Catalunya del Nord ha format part d'una història. Mai més hem estat protagonistes ni actors de la nostra història. És un període de reconstrucció política i econòmica del segle XVII, que encara és visible, és l'inici del XIX. El paisatge de la revolució industrial, malgrat el que es pensa, també és incipient, però encara no ha pas afectat el paisatge. Uns primers resultats confirmen la sensació de manera impressionant. Vull dir, hi ha 295 masos a Prats de Molló, que és darrere de Coll d'Ares, hi ha dos masos en tots els pobles de la vora de Perpinyà en aquella època.
Evidentment que després, al segle XIX, s'emplenarà el Rosselló, però poca cosa més. Doncs trobem la continuació de la frontera vallespirenca a l'Albera, però només fins al Piemont i els primers pobles que ja són al Pla del Rosselló, aquella zona d'Argelès, de Sant Genís, de Sant Andreu, per qui coneix, ja és buidada de masos en aquell moment. Només la muntanya de l'Albera. Evidentment hi ha el cas del Conflent, en què hem descobert, fent el recompte, la importància dels cortals, la sabíem, però ara tenim els noms i tenim el recompte, i de coses excepcionals. Hi ha pobles que encara no sabem pas explicar el per què. Hi ha 10 masos, 12 masos, Aigua Tèbia seria un cas que he posat aquí. També hi ha unes primeres matisacions, perquè evidentment som al segle XIX, i que a l'entorn de les viles, com Millars, Illa, Perpinyà, Tuí, Eus, hi ha, perquè els temps s'han assossegat, una primera expansió demogràfica que reocupa el camp. Moltes gràcies, perdoneu de no haver dit ni la meitat de les coses que volia dir. Perdoneu, he fet servir 1 minut 55 de més. Moltes gràcies, Joan. Molt bé, doncs continuem amb l'Emma Llach i Joan Llinàs, amb la ponència Els masos de la Vall de Querós. Buenas. Bé, bona tarda a tothom. Seré molt ràpid. Primer de tot, abans de res, estaria molt bé que us situéssiu una mica. De fet, serà molt fàcil de situar Querós, els que no conegueu on és. Querós està situat entre els dos grans pantans del Ter, entre Sau i Susqueda, mig camí. És un fragment, un segment de la vall del Ter, en un lloc amb plenes guilleries, un lloc geogràficament molt abrupte, ja podeu veure la fotografia mateix, us podeu fer la idea del que és Querós. Aquesta és la seva primera característica. La seva condicions geogràfiques, les seves condicions orogràfiques han fet que sigui una parròquia, podem parlar de parròquia, podem parlar d'antic poble, fins i tot va arribar a ser municipi durant el segle XIX. Molt aïllat i per tant on la població ha estat sempre bastant escassa. Actualment, des de fa 50 anys, a Querós no hi viu ningú, absolutament ningú. És una antiga parròquia, un antic poble que ha quedat absolutament deshabitat. En bona part no s'ho podem fer càrrec mirant la fotografia, perquè podeu veure com tota la franja inferior de la parròquia està negada habitualment per les aigües de la cua del pantà de Susqueda. Aquesta fotografia pertany, és l'any 2007-2008, un any que va haver-hi una sequera bastant important, va baixar molt el nivell de l'aigua del pantà i Querós va emergir, va ressorgir de les aigües perquè les aigües es van retirar. I aleshores aquí podeu veure perfectament la franja que habitualment queda coberta per l'aigua i la franja que queda fora de l'aigua. I al mig, just al límit de la zona inundable, a veure si trobo la llumeta. Ai, no. Aquí. L'església de Sant Martí de Querós, església documentada des del segle XI, església romànica, capital parroquial, i ja se n'ha parlat en alguna altra ponència, en alguna altra comunicació d'aquesta tarda. És un poble que no té nucli consolidat mai, està format només per masies escampades, tota la seva història està format per masies escampades, i escampades en un territori bastant difícil, bastant abrupte, unes comunicacions molt i molt dolentes, i per tant es podeu imaginar que la seva població va ser sempre bastant escassa. Element importantíssim, un pont, aquí no es veu massa bé i després ja ho veurem més a prop, un pont que permetia travessar el riu i comunicar les dues bandes de la vall. Des de l'any 2007 fins l'any 2012 vam estar realitzant doncs, una sèrie d'estudis, de treballs, destinats a recuperar el que poguéssim d'aquesta vall que havia quedat oblidada, que havia quedat morta, que havia quedat desapareguda, deshumanitzada totalment, coberta de bosc, excepte la part que quedava coberta per l'aigua, i aleshores el que ens vam adonar és que s'estava perdent tot,
se n'estava perdent la memòria, se n'estaven perdent les vestigis arquitectònics, els vestigis de tota activitat humana, s'estaven diluint en el temps. I aleshores, clar, vam dur a terme un projecte destinat com a mínim no a treballar-ho a fons, però sí com a mínim a intentar recuperar, d'intentar localitzar i recuperar tota aquella informació que es pogués recuperar. I aleshores vam actuar en tres camps, que seria per una banda la recerca etnològica. Molta gent que va viure a Carós encara vivia l'any 2007-2008 i encara viu ara actualment, gent que hi havia viscut de joves que encara hem pogut parlar amb ells, els hem pogut entrevistar, una sèrie de gent que ens han explicat com vivien, quin era el seu dia a dia, en fi, hem fet històries de vida, el que es diu habitualment. S'ha fet una recerca històrica arqueològica, que seria més que res patejar-nos la vall de Carós de punta a punta i intentar documentar totes aquelles restes materials que encara més o menys mig perviuen, o bé al mig del bosc, o bé quan en aquesta època que el pantà estava baix, també en la zona habitualment negada pel pantà. I finalment una recerca documental en els arxius, superficial, però en tot cas que ens permetés localitzar on podem trobar documentació sobre Carós. Aleshores, el primer que ens hem trobat és que el mapa de finals del segle XIX, que seria aquest mapa que teniu a la pantalla, un mapa que es va fer el 1888, pràcticament ens serviria a l'any 1960, que és poc abans de l'abandó definitiu de Carós, que ja havia iniciat un procés important de despoblament. Aleshores, els masos que figuren en el mapa del 1880 pràcticament són els mateixos masos que figurarien o que figuraven en els mapes del 1950-1960. I pràcticament, i això també és molt interessant de veure, són pràcticament els mateixos masos que trobaríem també en un hipotètic mapa, per exemple, del 1600 o del 1400. Aleshores, és un poble que al llarg de la seva història, des de que se'n té notícia, ha sofert relativament pocs canvis des d'un punt de vista poblacional. És a dir, que hi ha hagut tota una sèrie de masos que trobem ja documentats com a mínim a la baixa edat mitjana i que continuen funcionant fins que són abandonats al segle XX. És a dir, aquesta imatge la tindríem transformada d'aquesta manera si ens anem una mica enrere, quan el pantà ja no hi era, o encara no hi era, perdoneu, i podem veure molt clarament en aquesta imatge quin tipus de poblament hi havia. És a dir, un poblament bàsicament a les parts altes de les muntanyes ocupat pel bosc i a les parts més o menys baixes, més o menys mínimament planeres, organitzades en feixes, en bancals i en masos aïllats. Aquí en aquesta fotografia podem veure l'església de Sant Martí i, per exemple, aquí podem veure un mas, i el mas Gou. Aquí veuríem el pont de pedra. Si passem a una altra fotografia, per exemple, aquesta fotografia és la mateixa presa d'una mica més lluny, i tindríem també alguns altres mas. Aquí veuríem, per exemple, el mas Gombau. Tots aquests masos, el mas Gou, el mas Gombau, etc., són masos ja documentats al segle XIV i al segle XV, com a mínim, si no més enrere. Aquesta fotografia no és tan bona, però també podem veure aquí el mas Gombau envoltat de tota una part de feixes. Aleshores, el que hem fet bàsicament ha estat intentar documentar aquests, estem parlant de molt pocs masos, estem parlant d'uns 20-25 masos, no pas més. Llavors veurem que al segle XIX, a partir de mitjans del segle XIX, coincidint bastant amb el 1860 que parlava abans el company, és una època en què sorgeixen alguns masos nous, alguns petits masos, petites masoveries, aquí i allà, que tenen una vida bastant curta, dues, tres generacions abans que s'abandonin. Són nous, són sorgits al segle XIX. Abans no hi eren. Però bàsicament sempre ens movem a l'entorn de 20-25 masos des de la baixa edat mitjana fins al segle XX. L'església parroquial, centre de la vall, i llavors, res, simplement, aquí tenim el pont, un element importantíssim per a la comunicació de la vall, un pont de pedra construït al segle XVI, un element bàsic i vital que cada vegada que el Ter l'enderrocaven el tornaven a reconstruir, perquè el Ter aquí baixava de tant en tant amb molta mala bava. Aquest pont, com podeu veure, quan baixen les aigües del pantà, surt a la llum i es pot travessar encara, sense perill per la integritat física dels que el travessen, aviat potser sí. I aleshores, res, simplement el que hem anat fent ha estat anar documentant físicament en la memòria dels que hi van viure i en la documentació que pot haver-hi als arxius aquests diferents masos.
us en passaré uns quants i ja acabaré. Aquí tenim el Gumbau, que era un mas molt proper a l'església, a la zona potser més dinàmica de la parròquia. Aquest mas està documentat ja des del segle XIV i bé, fins i tot hi ha el testimoni que doncs, havia estat la seu de l'efímer Ajuntament de Querós al segle XIX. Aleshores el que hi havia també doncs, eren unes grans hisendes, unes grans propietats de moltes vessanes, perquè estem parlant d'un territori molt poc densament, molt poc poblat, amb uns masos que moltes vegades, i això ja és una pràctica que es veu des del segle XVI, segle XVII, que s'agrupaven dos o tres masos en una sola propietat. Aleshores, per exemple, aquí tenim un dels masos importants, que és el Brax, que va estar molt de temps unit a altres dos masos veïns. Veïns vol dir en un radi de més o menys un quilòmetre, això eren els veïns, l'Obac i el Mas Gou, que abans n'hem parlat també. Aquí tenim una foto antiga d'abans del pantà i una foto recent. No es veu massa la foto de baix, però bueno, seria aquest, aquí el tenim, el Mas Gou, i aquí el teníem abans del pantà. Tindríem també, per exemple, el mas més conegut de la parròquia és Serrallonga, és el mas on va viure el conegudíssim bandoler, Joan Sala, àlies Serrallonga. Ell es va casar amb la pobilla del mas, ell es va passar per tant a denominar-se amb el nom del mas al segle XVII. El mas on va viure Joan Sala, on va viure Serrallonga, era un dels masos més destacats de la parròquia i de fet en la seva arquitectura es pot veure, malgrat el seu estat deplorable d'enrunament que podem veure baix a la dreta, és un mas que tenia un portal adovellat, que tenia uns certs elements arquitectònics d'una certa prestància, unes dimensions força notables, que es pot veure, encara es pot mig veure en la fotografia de dalt feta l'any 1960. I Serrallonga, com passava també amb el Brax, els masos que hem vist ara, també tenia associats altres masos durant un temps, va tenir associats altres masos propers, com podria ser, per exemple, la Carosa, que és un mas proper, que va ser molt de temps masoveria de Serrallonga. Un altre mas, per exemple, és l'Abadia, que està a la zona alta de la parròquia. L'Abadia és un mas que tenim molt ben documentat a partir del segle XIV amb uns fantàstics pergamins que es conserven a l'arxiu particular del mas, que va ser unit amb un altre arxiu d'una casa de Sant Hilari que el va comprar al segle XVIII. És un mas bastant interessant perquè des d'un punt de vista arquitectònic és molt gran, també amb un procés d'enrunament bastant important, com gairebé tots els masos de la parròquia, però és un mas que, per exemple, van poder documentar gràcies a la documentació que es conserva del particular del mas, que per exemple al segle XVIII va passar una profunda crisi que va obligar a endeutar-se molt el senyor Abadia d'aquell moment i que al final doncs, es va haver d'acabar venent el mas després de tota una sèrie d'endeutaments que va patir al segle XVIII. I aleshores és un exemplar de la crisi, en cert, el primer exemple de crisi a Querós del sistema tradicional de masos a Querós. Un dels primers víctimes va ser l'Abadia. Al segle XIX veurem com paulatinament els propietaris van desapareixent de Querós. No hi ha propietaris que conreïn les seves pròpies terres, que hi visquin, sinó que a poc, al llarg del segle XIX, tots els masos es van convertint en masoveries. Els propietaris se'n van, per exemple el Brax que ha sortit abans, el senyor Antoni Portell i Brax, doncs el tenim, és l'hereu del mas, doncs es fa notari i se'n va a Vic i aleshores estableix masovers al mas, i això és un procés que es generalitza al segle XIX. Al segle XIX veurem com a l'època de l'Ajuntament de Querós, la segona meitat del segle XIX, pràcticament no queden propietaris a Querós, que gairebé tots són masovers, però els masos continuen a tranques i barranques funcionant. I bé, no hi ha gaire res més a dir, bàsicament. El que sí que és molt interessant de constatar a Querós és que és això, és que tenim un paisatge agrari que va romandre pràcticament inalterat fins a mitjans del segle XX. L'any 1940 encara s'hi compten 100 habitants a Querós, 105 o 106, just acabada la guerra. I aleshores sí que a partir del 1950 comença un despoblament important, un èxode bastant important dels seus habitants, que acaba de rematar
la construcció del pantà de Susqueda als anys 60. Aleshores el que ens ofereix això, que per una banda l'avantatge que ha tingut, entre cometes, aquest fet és que tenim una parròquia tradicional de masos originada a l'edat mitjana que pràcticament no ha sofert canvis fins al segle XX, i per tant això és una petita joia històrico-arqueològica, si voleu, però per altra banda tenim el gran hàndicap, que és que el seu abandonament total a partir dels anys 60 i naturalment el pantà de Susqueda han provocat que les seves restes el que n'ha quedat s'hagi malmès molt i molt de pressa. Nosaltres el que teníem al cap quan vam tirar endavant aquest projecte va ser això, intentar pal·liar el màxim possible aquesta pèrdua del patrimoni físic de Cros, i també, evidentment, abans que fos massa tard, poder parlar amb la gent que hi havia viscut, que són veritables joies. Parlar amb aquella gent és una veritable joia de com es vivia, no als anys 20 o 30, que sí, sinó també com es podia haver viscut als anys 20 o 30 del segle XIX o als anys 20 o 30 del segle XVIII i XVII i més endarrere, perquè realment aquella gent vivia en un món que és totalment diferent al que nosaltres entenem com a món rural fins i tot avui en dia. Una petita joia que nosaltres hem intentat doncs, recuperar, hem intentat evitar que es perdi, i esperem que el nostre treball sigui la base doncs, d'un treball molt més aprofundit que encara es pot fer, sobretot en el camp documental, d'acabar de recuperar del tot i evitar que es perdi la memòria d'aquest antic poble. Moltes gràcies. Gràcies, Joan. Molt bé, doncs continuem la sessió de comunicacions en Xavier Izaguirre i en Carles Crosas, que ens presenten la comunicació La Masia com a patró d'organització territorial, actualitat i variacions del model a la Plana de Vic. Endavant. Bé. Bé, aquesta comunicació surt d'una sèrie de treballs, d'estudis o de investigació des del laboratori d'urbanisme, o sigui, no és un treball personal. És un treball que es titula, La Masia com a patró d'organització territorial, actualitat i variacions del model a la Plana de Vic, aunque hem treballat altres territoris. Vol, partint d'unes preocupacions, que és veure com a model d'organització territorial, què ens diu la Masia, és veure què ha passat i com s'ha modificat la identitat al llarg dels anys. Per exemple, com abans ha presentat la Neus, m'ha semblat molt bé, la Masia no és una banqueta de tres potes. La pota, que és el grup social, avis, pares, fills, tiets, nebots, un mos, una mossa, etc. Aquesta és una pata. Otra pota és les construccions i l'ús, patrimoni, però hi ha altres patrimonis. I la tercera pata, que és el territori. O sigui, no es pot, és indissociable, la Masia del territori. Sense territori no hi ha Masia. Això és important perquè ja també s'ha dit aquest matí, i si alguna d'aquestes tres pates s'escurça es modifiquen les altres dues, com també els exemples que ha posat la Neus, em semblaven molt macos, de les modernes innovacions en l'explotació agrària. És a dir, que quan parlem de patrimoni, no podem parlar únicament de Masia. Parlar de Masia, de camins, d'aquella encina ben plantada, o aquella palmera, o aquella figuera ben col·locada, o aquella manipulació de l'aigua de percatació d'aigua o per desaigua, a part de les terres de conreu, terres de boscos, etc. És a dir, que com a unitat, com a identitat, aquestes tres pates fan aquesta banqueta. I aquesta unitat o aquesta identitat
és complexa, ja veurem després. Segon, la suma d'unitats, què passa amb la suma d'unitats? Aquí tenim un exemple de com Le Corbusier nos explicava la masia francesa com un dels tres establiments humans, apuntant amb la ciutat concèntrica i amb la ciutat lineal al llarg de les infraestructures, que el territori està composat. I ens està indicant una agrupació de granges o de masies que fan un sistema, com és la ciutat concèntrica. Si veiem aquest plano de Vic de 1852, es veu molt bé aquesta agregació d'aquestes 4 o 5 unitats. Que el mateix dibuix ja ens indica aquesta agregació o aquest teixit o aquest puzzle o mosaic de diferents peces. Tercer, aquestes masies tenen unes pautes de comportament quan s'agreguen. El model, diríem, teòric que es pot pensar que és això, però que aquest respon a un tros real d'un municipi com Torelló, on totes les masies se col·loquen en les carenes, en aquests puestos, en aquells nassos territorials que donen aquella idea de la masia arrasserada que neix a tres façanes i que després se complexitza, etc. Pues aquí tenim un conjunt de 20 i tantes masies i totes col·locades en aquest punt de les carenes i com el parcel·lari d'aquestes masies busquen les rieres. Luego, el diàleg o la dualitat punt alt, punt baix, és molt important. És a dir, el joc on es col·loca és un joc fèrtil, és un joc que s'estableix amb el pagès, amb la persona, un diàleg fèrtil i ric. Aquest exemple, què passa amb aquest model al llarg dels anys 1700, en estudiat des de 1755, en estudiat com 9 o 10 catastres de rústics que ens han explicat. Estem en aquella zona vermella que ens ha explicat el del 1860, anava a dir. Clar, si veiem catastres anteriors, catastres de rústica, hem tingut la sort aquí de trobar dos catastres, un del 1754 i otro del 1755, que ens indiquen quines masies hi ha en aquest municipi. I hem vist que en aquests 100 anys, 1700-1850, creix un 60% el número de masies. Què ha passat? Han aparegut les cases noves, els masos nous, les masoveries, o les casetes, diríem, s'ha reproduït. La masia, hi ha un moment de l'agricultura, quan l'agricultura catalana està en plena esplendor i el comerç ha augmentat molt, que crea aquestes idees de cases noves, que són com segregacions en terres adscrites a la masia, o els masos nous, que a vegades són sense terres escrites o a vegades són simplement masoveries. Què ha passat després? Entre 1850 se manté el número de propietaris, el número de masies es manté, i després una altra alteració molt important a partir dels anys 1950, amb la mecanització del camp i tot això que després veurem. És a dir, que el teixit és complex, no és tan fàcil, no és un mosaic o el puzzle que pensàvem abans, que eren de peces molt similars, no. Després veurem per què. I segona cosa, és una catifa que cobreix tot el territori rural. Aquí tenim l'exemple que, exceptuant Torelló, la part urbana de Torelló, en tot aquest municipi de 50 i pico masies, omple tot el territori.
Hi ha també, bueno, lo direm masies urbanes. És a dir, que el model podem buscar una certa taxonomia classificatòria de masos que pensem que venen de grans feudos, que serien aquests que tenen 200 quarteres, això està en quarteres, uns masos pairals que han tingut fills i filles en Casanovas i en masos nous, a vegades, però que normalment els masos nous i els masos periurbans són més petits en superfície. És a dir, que la cosa se nos complejitza una mica més. Fijaros aquí, en resumen, dit molt ràpid, perquè m'estic saltant moltes coses perquè en la comunicació el que li interessa ja troba. Però diríem, aquestes dues imatges que són molt semblants als de 1956 que podien posar en aquest moment de la mecanització del camp o també en aquesta època, hem dit abans, ens ha dit algú com molt en cert que en 1860 canvien les coses. Aquí se industrialitza el Ter, bueno, passen, apareixen els molins, establiments fàbrics, però i el tercer, esto que lo deixarem per després, que és un procés en què el número de llocs, ja no masies, sinó de llocs dispersos en el territori, quasi se doblen, passen a ser 88 de los 50 i pico que anaven heredant de tota la història anterior. Aquí tenim la sort en que veig, per exemple, hem trobat un plano de 1852 a escala 1-2000 de tot el terme municipal, con lo qual el nivell d'exactitud de les masies és molt bonic i molt ric, i això ho hem pogut digitalitzar per fer aquest segona transformació. Primera transformació de la masia, la reproducció en noves unitats. Segona, la dispersió, en comptes de la difusió que es pot veure aquí. 4 minuts? Ja porto 10, pues, ja acabo. A partir de 1850, les infraestructures, en comptes de difundir, dispersen i se situen al llarg de les infraestructures petites nous emplaçaments. Mirem aquí els tres anys, aquests 1852, 86 i 2000, el que està passant. Què està passant? Que comencen les talles, que diríem les XXL, XXL, no? Que és les masies que queden petites, masies que queden mitjanes i masies que queden grans, no? Masies que entren la indústria ramadera o les indústries de fora, però que el teixit que dèiem abans, la riquesa d'això és aquesta catifa de camins, masies, al marge de les grans infraestructures com l'est transversal o l'autovia a Puigcerdà, etc. És a dir, que aguanta, l'estructura aguanta, i en això este aguantar esta cosa és el que pensem que és important. Acabo de Neus. Com respon l'administració, el govern, o com responem? Con normatives equivocades, perverses, incluso hasta obscenas a veces, porque podem fer un xalet por 4,5 hectàrees, o podem fer una granja guardant 500 metres. Però aquestes trampes són trampes que donen com a resultat això. Si juntem les normatives de la llei del 56-76 i les lleis d'agricultura del Departament de la Generalitat de les distàncies entre grans i així, ens estan dibuixant un món que és perverso. Per exemple, en aquest punt se poden juntar 9 granges que estan multiplicant per 9 el que la terra, com a purins, en aquest cas de los ports, accepta. És a dir, que entre l'ortodoxia i la realitat, un desastre. Gràcies.
Gràcies, gràcies, Xavier. Continuem amb en Francesc Reguant, que ens presenta la comunicació, evolució de la població rural catalana i opcions de futur. Endavant. Com va això? Ja, suposo que és així. Bueno, bona tarda. Això forma part d'un estudi més ampli. Miraré de fer el que pugui. Sí, sí, d'acord. He agafat aquest tema, perdó, això, quin és el que... Aquest, no? Coi, quin és? Sí, és el que he fet. A veure, vale. A veure, he agafat el tema aquest d'un conjunt de temes, observo que hi ha una sèrie de... Hi ha una imatge, ha sortit ja, ja s'ha comentat, una imatge del món rural que s'arrossega i que és falsa. I això ha creat una sèrie de llegendes urbanes i llavors sabem doncs, que el món rural es despobla, que hi ha un elevat grau d'envelliment, que no hi ha renovació generacional, que hi ha un gap important entre hi ha molts més homes que dones, que l'activitat agrícola és predominant i que l'agricultura és un sector endarrerit. Totes aquestes afirmacions són bàsicament falses, totes elles. Amb matisos. Llavors, parlarem d'una, que és la del poblament. Per comparar, aquí hem posat la foto de no fa masses anys, això, aquest llibre deu tenir 10 anys sobre el món rural, fixeu-vos la foto que han agafat. I aquest és el nostre masover, vull dir, està a sobre del tractor, que està funcionant, el volant està tret, la foto l'he fet jo, i aquest noi és jove i el tractor el porta... el GPS, el satèl·lit, no? Bueno, per fer el tema del poblament, doncs hem delimitat Catalunya en tres zones, d'acord amb la OCDE, d'acord amb les normes de l'OCDE, amb els criteris de l'OCDE, entre rural, intermedi i urbà. Hem fet un ajust per lligar-ho amb la comarca i bé, doncs no explicaré els criteris perquè no em dóna temps, però sí que arribem a que, fixeu-vos aquí, els tres, a part del quart últim, que aquest ja el deixarem, aquí agafa l'evolució del 1900 al actualment. Del 1900 al actualment, l'urbà es despenja de tot i se'n va a aquest 571. Lògicament, el rural es queda pràcticament al mateix lloc, 120, des del 1900. Si agafem des del 1950 ja s'acosta a l'urbà i a l'intermedi, o sigui, ja s'està urbanitzant les comarques que ara són intermèdies. Però si agafem el 1991, el rural ja passa per sobre, el rural passa per sobre de l'intermedi i el que guanya, perdó, de l'urbà, i el que guanya és l'intermedi una mica més, però ja s'ajusten molt. Aquesta és la realitat. I en conjunt, el món rural, el que hem dit les comarques rurals, en conjunt, han tingut una evolució que ja sabem que el 1955 comença una gran davallada i el 1991 es comença una remuntada que arriba fins avui amb una petita depressió que actualment s'està produint a tot Catalunya, no tan sols al món rural, sinó que hi ha hagut la crisi, ens ha portat a una reducció també de la població, potser més incrementada en el món rural, però que és un factor molt dels últims anys. Bé, llavors hem fet una altra anàlisi que és separar per veure qui puja i qui baixa d'aquestes comarques, si hi ha diferències, i les hem separat en cinc criteris. Un, comarques de regadiu. Altres, comarques de secà àrid. Comarques de secà àrid més muntanya. Comarques de muntanya mitjana i comarques d'alta muntanya. Anem directament aquí d'això i veurem les comarques de regadiu, i això ho ha dit avui el director, les comarques de regadiu no se n'enteren de què passa alguna cosa. O sigui, segueixen creixent des del 1900 i no s'enteren de que hi ha un problema de despoblament. Això és una dada molt important. Les de secà àrid cauen en picat, però
arriba un punt, que és el 91, que remunten molt a partir precisament de tots els criteris i ja estaven estabilitzant-se, portaven des de l'any 70 estabilitzats, perquè amb la resposta de la ramaderia intensiva, etc, etc, que això ho podríem parlar en més detall, tal. La mitjana muntanya doncs, té moviments que podríem estudiar, l'alta muntanya i el sacàrid és el que pateix més. L'alta muntanya al final remunta gràcies a incorporar els serveis turístics, però el sacàrid i la muntanya aquest segueix enfonsat sense salvació. Ara bé, això que ens ha explicat i que ja l'ha donat aquesta transparència, l'ha posat aquesta diapositiva, l'ha posat el director, però és molt important, observeu que és des del 1857 quan comencen els regadius històrics fins al 1991 quan s'inicien una sèrie de canvis que podrien distorsionar aquesta sèrie per altres raons que no tenen res a veure amb el regadiu. Les comarques que no han regat perden població, les comarques que han regat guanyen població quasi al mateix nivell, quasi al mateix o molt a prop de la societat urbana en general, de Catalunya, la mitjana de Catalunya. Bueno, una altra dada és que efectivament, tal com s'ha dit i es diu, hi ha una concentració lògica, però hi ha una concentració en els caps de comarca o en els nuclis importants de la comarca. Aquest és el fenomen que està aquí mesurat, però simplement identifiquem-lo. Un altre tema. De totes maneres, jo he dit que allò era fals amb matisos. I el matís és que hi ha 162 pobles que des del 1991 segueixen perdent població. Pobles de les àrees rurals. De les àrees urbanes també, per exemple Barcelona. O sigui, hi ha grans ciutats que perden població des del 1991. Però vull dir que l'àrea rural... I quins són aquests pobles? Ja us ho diré. Els pobles que perden població són els que estan sempre a la perifèria de les comunicacions. Les comunicacions són el petroli del món rural. I això és una de les coses que s'ha de saber. O sigui, equilibrar el territori vol dir comunicacions digitals i camins rurals i vies transversals. És a dir, s'ha de trencar l'estructura radial de Catalunya. Ja s'està fent, s'està fent. Vull dir, aquí hi han hagut coses ben fetes. O sigui, tenim un eix transversal, tenim l'eix vertical. Avui comentava que quan va sortir el túnel del Cadí, va sortir un xista que deia, diu, han fet un túnel que no va enlloc. Doncs avui ja sabem que això era mentida. Bueno, no sé com vaig de temps, però... Bueno, vaig bé. Hi ha una sèrie de factors de despoblament, que són el clima rigorós, la llunyania i l'aïllament, el que dèiem, les dificultats naturals per a l'agricultura competitiva. Observeu que si resulta que les comarques que no es despoblen són les que tenen regadiu, observeu l'alta correlació entre població rural i agricultura competitiva. No vol dir que tots són pagesos, però vol dir que darrere l'agricultura competitiva hi ha moltes altres activitats que són les que donen dinamisme a aquestes poblacions. Hi ha comarques que es despoblen per declivi industrial, per exemple el Ripollès, manca de serveis assistencials i educatius fonamental, manca de transport públic, comunicacions convencionals deficients, manca de bones connexions TIC, degradació paisatgística i manca d'escala per demanda local. I passo a l'última, que me la deixaran explicar amb més calma. Bueno, he parlat de que el petroli del món rural són les comunicacions, per tant l'accessibilitat és essencial. L'activitat agroforestal és essencial. I diu, oh, però si això és el 1,5%... No, és que darrere d'això, darrere de l'activitat agrària, hi ha l'activitat de transformació, els inputs, els sectors i tal. Vosaltres sabeu quina és la part de despesa dels aliments de la nostra despesa? És el 30,5%. El 30,5% depèn directe o indirectament de que tinguem una agricultura i una indústria agroalimentària en funcionament, que consumeix inputs, que consumeix serveis, que fa moltes coses, etc, etc, que té transports, etc, etc. Mireu les autovies i les autopistes, els camions que porten. I amb això també canviarem una mica les idees. Aneu comptant els camions, diuen aquest porta ferro, però per cada un que porta ferro n'hi ha molts que porten, aneu mirant, aliments, bàsicament aliments.
l'atractiu residencial i turístic, les sinergies urbà-rural. És cert que el món actualment s'ha periurbanitzat tot el territori. I això és bo o és dolent? Home, ha creat friccions i les segueix creant. Però, en canvi, la suma és positiva. Jo penso que la suma és positiva i hi ha moltes sinergies que es generen a partir d'aquest procés. Per tant, hem de simplement regular-lo i tenir-lo i considerar-lo com un fet positiu a regular. Potenciació de les centralitats comarcals. Potser aquest és un altre tema molt important. Si nosaltres creem estructures amb xarxa, facilitem que centres necessaris per al tot el territori puguin ubicar-se no a Barcelona, que és el que està més a prop, perquè les hem posat totes aquí, sinó que poden estar a Manresa, poden estar a Ripoll o poden estar no sé on, perquè tenim noves centralitats. Nosaltres necessitem, per poder fer un món rural més equilibrat, necessitem reforçar les centralitats comarcals perquè són les que donen diguem-ne la massa crítica suficient per tenir uns serveis de qualitat. I que no calgui subvencionar-los excessivament, perquè sempre tindrem dificultats per poder justificar que necessitem un hospital, necessitem... El que convé és que hi hagi uns nuclis urbans, perdó, uns nuclis comarcals, unes centralitats comarcals potents. Cooperació, evidentment, i integració, perquè és la forma de fer-nos grans sense perdre identitat. Reconèixer i valorar la dona, no cal que ho digui, jo hi crec molt en aquest aspecte, encara que no sigui dona, però no és una frase feta. Bé, no cal que m'estengui i, en tot cas, obrir camins a les noves generacions, insisteixo. De totes maneres, també insisteixo en que és fals que ens estem envellint. L'agricultura, l'edat mitjana dels pagesos és 42 anys. Les nostres conferències, quan fem conferències, els pagesos no tenen 84 anys. El que té 84 anys és la senyora o el senyor que és el propietari d'aquelles terres que porta el seu fill. Aquest sí que té 84 anys, és el que figura a les estadístiques. Impulsar noves tecnologies, això no cal dir-ho, remuneració dels béns públics i voluntat i autoestima. Em queda algú? No. Sí. No. Lo de les noves tecnologies. Al món rural actualment tenim unes tecnologies molt més flexibles. Això és un gran bé pel món rural. O sigui, d'alguna forma es disminueix, això seria més llarg d'explicar, però les tecnologies ens permeten disminuir el grau de dificultat de l'agricultura en espais naturals difícils. I això ens pot afavorir les coses. Bé, em sembla que no tinc més temps. Gràcies. Moltes gràcies, Francesc. Bona tarda a la fila zero. I si arriba l'Albert, doncs que ens presenta la comunicació després. Molt bé. Montserrat, vens cap aquí? Molt bé. Doncs voleu pujar? O us voleu quedar aquí baix? Pugeu? Aquí? O pugeu? Doncs us poseu-vos aquí, perquè així també anirà millor per la grava. O que pugin a la taula? Doncs vinga, pugeu a la taula, que us donarem el moment de glòria del dia. Bé, ara que mentre pugen, agrair a totes les persones que heu fet les comunicacions per afinar amb el temps i per les vostres posicions que han sigut molt clares. I comencem aquesta fila zero amb l'Antonio Juanes, subdirector general d'Infraestructures Rurals del Departament d'Agricultura. Endavant. Bona tarda. En primer lloc, donar gràcies a l'organització per poder participar aquí. Quan ens van comunicar que podíem dir alguna cosa aquí a la fila zero, no vam fer unes reflexions tan, diguéssim, científiques i tan elaborades com les que s'han presentat aquí, però d'alguna manera des del punt de vista de l'agricultura o de la producció agrària, que és una mica el que volia donar jo, veig la masia com un element d'efectivitat i d'eficiència en la producció agrària en el seu moment. Diguéssim, quan s'havia d'ocupar un territori ampli, llunyà, i fer el productiu, l'única manera, amb dificultats de comunicació, amb dificultats de transport, amb camins pràcticament inexistents, la manera de fer productiu aquest territori era ocupar-lo i viure al costat del lloc de treball.
En aquests moments, això seria el passat, diguéssim, en aquests moments, amb la mecanització, tal com s'ha explicat aquí, aquest element, que era un element essencial per la productivitat i per l'eficiència productiva, ja no esdevé un element tan essencial. I aleshores ens trobem masies que o bé han desaparegut o bé s'han buidat perquè no són necessàries per la producció agrària. I algunes altres masies, i això el problema que ens trobem ara i una mica el que volia plantejar, que s'estan utilitzant per altres funcions que no són la producció agrària ni l'activitat agrària i que són moltes vegades alienes a l'activitat agrària. No hi ha problema, s'han de conservar aquestes masies, s'han de revitalitzar, s'ha de diversificar l'activitat en el món agrari i en el món rural per la població, però jo penso que s'ha de tenir en compte que com se fa aquest canvi d'ús i aquesta utilització d'aquestes masies o d'aquests elements que ja no s'utilitzen per l'agricultura, de manera que no siguin un last i que no facin ineficient l'activitat agrària, perquè està molt bé que les masies se facin segones residències o residències de primeres residències en altres funcions, però hem de tenir en compte que estan en una matriu productiva agrària i tot el tema de comunicacions, de problemes d'olors, de problemes de molèsties, de sorolls, tot això s'ha de saber que es va allà i que aquestes masies potser no tenen els serveis que tindrien en l'espai urbà. Jo només volia apuntar això, o sigui, com hem de fer perquè les masies que ara no donen servei a l'agricultura es puguen conservar però no entorpeixen l'activitat agrària i no siguin un fre i facin més ineficient l'activitat agrària en aquests dos territoris. Molt bé, moltes gràcies. Continuem amb en Llorenç Baró, un estudiós del món de la masia. Endavant, Llorenç. Hola, bones. Se sent? Sí, se sent. Aviam, jo m'agradaria tocar un tema que sí que em preocupa molt, que és l'abandó del món rural i sobretot de la casa, no? De l'edifici que s'està caent, s'està enderrocant. Què podem fer? Però què podem fer a nivell pràctic, no de teoria. Què podem fer per salvar aquests masos? Aviam, aquí el problema que tenim, crec que un 10% o 15% dels masos de Catalunya s'han perdut o s'estan enrunant i un altre 10 o 15% estan deshabitats i en les pròximes dècades, acabaran caent si no se restauren. Que, per cert, Albert, a mi me'n surten, si conto el mas, des de 1950 en enrere com a casa fora d'un nucli habitat que es dedica, té alguna relació directa o indirecta amb la pagesia, fins a aquell mas que sol queda quatre rocs, que ni els més avis del poble se'n recorden que hi havia estat habitat, però que segons normativa, si excavem una mica i trobem dos parets amb angle de 90 graus a més de 1,80 o 2 metres d'alçada i fa 75 metres quadrats o més, se podria recuperar. A mi em surten uns 35 o 40 mil masos a Catalunya. De fet, a Osona, a la gràfica de 1860, tu a la vostra gràfica us emmarcava en 1700, i a mi me'n surten 3.721. Vull dir que n'hi ha molts, i d'aquestos, un 20 o 25% o ja s'han perdut, o estan a punt de perdre's, o es perdran en els pròxims 10 anys. Què es pot fer? Primer que tot, conscienciar i fer pedagogia amb els propietaris d'aquests masos. Generalment aquests masos són masoveries que es troben dintre d'una explotació agrària i ramadera. És a dir, hi ha la casa pairal, la masia, que té una propietat de 300, 400, 1.000 hectàrees de terreny i dintre d'aquesta propietat hi ha 10 masos, 10 masoveries. El propietari ja voldria potser vendre. Què li fa por al pagès? Ficar un veí a casa. De la mateixa manera que vosaltres, al vostre pis, miraríeu molt de llogar una habitació amb una persona i fer un contracte de 5 o 10 anys, el pagès també es mirarà molt de vendre-li o de llogar-li una casa dins d'una propietat seva, perquè li pot amargar la vida. Des de ficar cadenes als camps fins a sortir amb els gossos a passejar i que li trenquin a les cames al bestiar, o sortir amb les motos, amb els quads i trencar els camins. D'acord? Llavors, alguns dels pagesos diuen jo ja m'ho vendria, però no vull ficar cap veí a casa. Llavors jo crec que s'ha de fer pedagogia i sí que, si bé és cert que no tots es poden vendre perquè n'hi ha que cauen al mig de la finca, sí que hi ha masos
que cauen, estan a la perifèria de la finca, que es podrien fer segregacions, amb la qual se podrien salvar i el propietari també en trauria un benefici que no en traurà cap, perquè ell acabarà caent i l'únic que es podrà treure el benefici és vendre-se'l per perdre. Vale? Llavors, se'ls ha d'explicar amb aquesta gent a través, no ho sé, a través de la JARC, de Unió de Pagesos, amb les reunions que tenen i els contactes, que fer una segregació d'una finca no és tan difícil. Fer un pla de segregació val uns 2.000 o 3.000 euros, més uns 800 euros de permís d'un ajuntament, més 1.000 euros que et cobrarà un notari. Amb 5.000 euros pots segregar una casa que t'està caient i 4 hectàrees i mig de terreny i em pots treure un benefici. Per tant, crec que s'ha d'informar bé a la gent i potser així podríem salvar algun d'aquests masos. Una altra opció, una altra cosa que s'hauria de fer és el senyor Jordi Sala i Casarramona, director general de Desenvolupament Rural del DAM, que ha parlat aquest matí, ha dit que té 42 o 46 milions d'euros destinats a infraestructures del món rural, si no m'equivoco. Se li podria dir a aquest senyor que si els masos no tenen llum, no ens en sortirem. ¿Vale? El mas s'hi ha d'accedir, però el camí no és tan important. El que és important és que hi arribi la llum. Sense llum podem ficar unes plaques solars i tindrem un mas de cap de setmana o un mas per viure-hi normalet. Però si volem tenir una explotació, si volem fer una granja, si volem tenir maquinària agrícola, no fem amb plaques, perquè s'ha de tindre un acumulador, per si hi ha 5 dies que hi ha núvol i no tenim llum, en fi, s'ha de tindre llum. ¿Vale? Què passa? Que la companyia elèctrica, per portar llum al teu mas a una línia de 100 metres, te costa a partir de 60.000 euros. ¿Vale? Ha de ficar un transformador, un parell de pals de llum i tirar 100 metres de cable són 60.000 euros. A partir d'aquí no pujant, 70.000, 90.000 euros per portar llum en un mas. Això és el que també s'ha de mirar, de que la llum arribi en aquests masos o hi pugui arribar. És a dir, qui compri un mas d'aquests se l'ajudi. I crec que d'aquesta manera podríem anar salvant una part del patrimoni. I no tot el que cau és mas rònica, també estan caient masies. Masies amb façanes, amb portals dovellats i finestrals gòtics, que això es perdrà de per sempre. I en tenim unes quantes. És a dir, no sol el que cau és mas, sinó que també cau masia ja. I ja està. Molt bé, moltes gràcies, Llorenç. Continuem amb Ariadna. Ariadna, molt bé. Ella va haver de la cooperativa L'Arada i endavant. Val. Bueno, en primer lloc, agrair les intervencions que hi han hagut fins ara. I bueno, del que s'ha anat dient, a mi el que em fa especial il·lusió és que en espais com aquest es parli de conceptes com nova pagesia, cooperació, la multifuncionalitat de la pagesia i projectes comunitaris. Tot això jo ho introduiria dins del que, o dins de la forma política d'entendre l'agroecologia. Diguem que jo crec en aquest canvi de paradigma i penso que és una opció de futur vàlida, integrativa en el territori. I a més crec que és el que pot donar continuïtat a la pagesia i amb aquest optimisme de què parlava la Neus. Llavors, bueno, sobre la pregunta que plantejaves de si volem agricultura amb pagesia o sense, doncs jo respondria que sí, amb pagesia, i que crec que afortunadament doncs, cada cop hi ha més persones que es desenvolupen dins d'aquest paradigma de la nova pagesia i esperem que continuï. Molt bé, doncs moltes gràcies. Montserrat, de la Societat Catalana d'Ordenació del Territori, si vols fer la teva intervenció. Sí, seré molt breu. De totes les comunicacions i de la teva exposició, la demografia és un tema que m'interessa, però hi ha una cosa que ens segueix preocupant moltíssim. De la teva intervenció queda molt clar que s'estan produint relleus, que ja estan havent-hi nous projectes, tant dels que provenen de la família tradicional o com els que provenen dels nouvinguts. Però així tot, com que conec alguns casos de nouvinguts que no són de l'època dels hippies, els neos rurals, però s'hi acosten, s'estan trobant ara mateix amb el mateix problema.
qui els substituirà. Són projectes que han funcionat, alguns han estat interessants, que han acabat en cursos de formació, amb intercanvis amb Alemanya. No obstant, no queda garantida que aquesta activitat que ha funcionat pugui continuar funcionant quan els actuals gestors ja se'n retirin. Per tant, en realitat la meva pregunta és molt senzilla, perquè m'inquieta molt, em segueix preocupant. I poder ser que la darrera diapositiva del Francesc és un camí, vull dir, nous plantejaments vers el món rural. La pregunta és, qui substituirà els nouvinguts? I a qui ho deixaria? Perquè realment no sé si ho tenim encara ben resolt. Molt bé, doncs moltes gràcies per la vostra concreció. A veure, que en Déu, si seguim amb l'horari que tenim 20 minuts de debat, va bé, Assumpta? Sí? I era el que havia parlat amb ells, doncs que si tots anàvem una mica a temps, donar-vos temps a vosaltres com a persones assistents a que pugueu fer les vostres aportacions, reflexions, preguntes. Així que obrim el torn de paraules. Endavant. Neus, deixa'm fer un... Neus, deixa'm fer una... Comences tu el torn de paraules. 10 segons. La crisi també ha arribat al món rural. S'estan trobant cases... amb moltes hectàrees de terreny al preu del que portava un pis fa uns quants anys enrere. Vull dir que si teniu quartos, guasteu-los ara. Vale? I així també salvareu patrimoni. Tenim micròfon? Vale. Doncs qui vol començar? Torn de paraules. Ara et porten el micròfon des de darrere perquè si no et sentirem bé. Hola, bona tarda. Bé, després em tocarà fer una comunicació de treballo amb l'Ajuntament de la Vall d'en Bas i us parlaré bàsicament de la divisió en propietat horitzontal que va molt relacionat amb el tema de les segregacions i és una altra solució per deixar que s'afianci la població al territori i crec que l'experiència que nosaltres hem viscut demostra realment el que deia aquest noi, que la gent no es vol posar estranys a casa seu i que les divisions de propietat horitzontal no ens han de fer por perquè no fragmentaran el territori, en canvi donen moltes solucions. Bueno, més endavant en parlaré. Però només volia comentar que m'ha sorprès el tema de la segregació. Ja voldria jo cobrar 800 euros per una segregació a l'Ajuntament. Nosaltres en cobrem 50. 50 euros i els tècnics en cobren 200. És facilíssim fer una segregació. Compreu masies a la Vall d'en Bas, doncs. Sí. No n'hi han deshabitades, no n'hi han, estan totes en funcionament i no se'n troben. Però una de les solucions també, tinguem que jo crec que el risc gros està molt bé segregar amb la unitat mínima de conreu que toca, però el risc gros perquè dintre de 20 anys les masies se'n vagin a pique és que se segregui la masia sola. I això no oblidem que la llei d'urbanisme ho permet. I això sí que és un risc, perquè la masia s'ha de segregar amb les terres per poder ser viable. Si segreguem masies soles, ara solucionem el problema, però dintre de 20 anys el tornarem a tenir. Només volia dir això, gràcies. Alguna altra pregunta, reflexió? En darrere, Josep. Una qüestió que s'ha dit ara últimament. Potser sí que ens hem de preocupar qui serà el que substituirà a la persona que està cultivant d'aquí 10, 15, 20 anys. Ja ho veurem quan hi siguem. Si ens preocupem d'això, ens oblidarem dels que s'estan incorporant ara, que és el que ens ha de preocupar. Ens ha de preocupar com aconseguim que s'incorpori ara gent, com fem el seguiment dels que estan incorporant, com se'ls ajuda, com es pot fer l'accés a la terra, que això és un tema que no em sembla que no ha sortit avui, com es fa l'accés a la terra, com poden aconseguir terra per cultivar, aquest banc de terres que no sé si sortirà mai o què passarà, però hi ha de ser-hi. Per què? Perquè un dels grans problemes de gent, no, fills de no pagesos, és poder aconseguir terra. Algun propietari que no vol arrendar perquè són gent de ciutat que no saben massa, no sé què passarà. Bueno, doncs s'han de posar mecanismes de suport, que l'administració avali
aquest arrendament com es fa amb temes urbans, etc. No? Però el que passarà d'aquí 20 anys ja hi arribarem, és que si no, els saturaris sempre estem preocupats per el que ens passarà. No, no, no. Hem de construir. Si una de les coses positives del nou jovent dels nous pagesos ha dit precisament que són optimistes, que són treballem amb aquests. I amb altres coses potser no hi parlem tant el temps. Entenc que potser doncs algú li pot interessar, però bueno, ja hi arribarem. Quan hi arribem ja veurem qui és l'hereu, diguem. A Montserrat, vols contestar? Sí, un segon. A veure, completament d'acord que els problemes immediats i que ara són molt importants han d'estar els primers de l'agenda. Però si una cosa s'ha demostrat i molt tradicionalment en aquest país i en tots els camps i el món agrari l'ha patit molt especialment, és que el pensar en l'immediat i oblidem-nos del futur perquè ja arribarà i ja veurem què fem, ha portat sempre o quasi bé sempre i quasi bé invariablement a noves situacions de crisi, a noves situacions d'inestabilitat. Llavors, no estic dient que no ens preocupem ni molt menys del que està passant actualment, perquè és possible que al intentar enfocar i resoldre el que ja està passant ara pot assentar les bases del que passarà. Però quan veiem aquesta evolució que hi ha hagut en el món rural, que està partint fins i tot a les zones, en determinades zones, una pressió brutal del món urbà i no només necessàriament per ocupació del territori, però sí d'actituds urbanes, ens sembla essencial que siguem capaços de pensar en els dos terminis, perquè solucionar l'immediat pot ser un pagot i no una solució. Per tant, jo crec que sí que és important que sense perdre de vista el que està passant, pensem que aquesta acció que estem fent o farem o pensem que podem fer repercuteixi positivament en aquest futur, perquè bé, qui dia passa any empeny. Home, no, hauríem d'anar més, de tenir una visió més àmplia. Però en aquest sentit jo crec que el que esteu dient és que les persones que s'estan incorporant avui, l'important és veure com s'incorporen, en quins models, quin territori ens estan dissenyant, quins aliments ens estan produint. O sigui, que el que ens està dient Josep és, vale, ara el que volem són aquestes persones que tenen ganes de tirar projectes endavant, que a més ens mantenen un espai divers des d'un punt de vista agrari, social, ambiental, econòmic, i que són el motor d'aquesta Catalunya rural, però també urbana. O sigui, és que no una part sense l'altra doncs no s'entén. I evidentment que són les persones que s'estan incorporant ara i que ens estaran definint el model d'agricultura dels propers anys, que també l'estem definint ara. Més preguntes? La pregunta d'un servidor va adreçada, a veure, un moment, a la doctora Neus Mollor. Els vostres estudis per fer la tesi doctoral eren anteriors a la crisi immobiliària o ja les enquestes aquestes eren durant aquesta crisi immobiliària? Perquè a l'entorn d'allà del Baix Empordà, un visc, ha influït molt la crisi, que el jovent no té altres puestos que anar, veu que els pares es guanyen raonablement la vida a la terra, tot i lo dur que és fer de pagès, i molts que probablement no s'hi haguessin quedat, o moltes, pues s'hi queden. Ho dic per saber si les estimacions que heu fet són d'ara o, degut al procés d'una tesi, són de l'època del boom urbanístic. Les dades són recollides a Catalunya de 2009, per tant estaríem en un moment de canvi, però penso que el que és important és que hi ha aquesta nova tendència d'un model nou, i és un model que no surt, o sigui, que se situa previ a la crisi, o sigui, a la crisi, diguéssim, immobiliària i a la crisi
I que el que planteja és una resposta sobretot al model intensiu monoespecífic d'agricultura productivista que no ens aporta tota aquesta multifuncionalitat de l'agricultura. O sigui, el que tenim és una nova generació de persones que volen dedicar-se al sector agrari i que en aquest punt de crisi en el qual alguns fills i filles de pagesos tornen al camp, el que estem veient és que molts d'ells tornen amb aquest model del nou paradigma agrosocial. Per què? Perquè són persones que relleven explotacions amb aquest model familiar i d'alguna manera vinculat al territori. O sigui, suposo que a l'Empordà moltes d'aquestes persones que poden tornar a la finca dels avis, per exemple, o sigui que alguns casos que conec ja no tornen a casa dels pares, tornen a agafar explotacions o terres potser dels avis. Ja no s'estan plantejant projectes d'inversions molt grans i d'exportacions i d'alguna manera projectes sobredimensionals. Jo crec que aquesta gent jove ja està dintre d'un paradigma, d'aquest paradigma agrosocial. O si més no, et parlo des de la meva experiència de joves que conec que ara estan en aquest moment. Estan plantejant projectes de venda directa, projectes en producció ecològica, projectes que van més enllà de la producció, integren altres parts del territori, projectes segurament doncs, molt més sensibles al que ells doncs, estan plantejant des d'un punt de vista territorial. O sigui que les dades són recollides en un moment de canvi, però que la tendència que mostren tant a Catalunya com a Canadà és de que ja estem en aquesta emergència d'una manera nova d'entendre el sector agrari del món rural que ja ens plantejava la OCDE d'alguna manera 2006. Té respost? Gràcies. Tenim alguna altra pregunta? Valoració? Bé, jo volia també, amb coses que has dit tu i alguna altra gent, sobretot aquestes noves maneres de conrear o que a vegades són recuperacions de velles maneres de conrear. No? Primer, jo dir que hi crec totalment en tot això i m'alegro quan veig realitats com aquestes i crec tant en l'agricultura de proximitat doncs, que familiarment ens produïm gairebé tot el que mengem. Però una cosa és l'exemple i l'altra, potser hauríem d'explicar en percentatges això, no? Perquè la realitat que vivim o que veiem la gent que estem potser a tocar de la pagesia, envoltats de pagesia familiarment fins i tot, clar, la història potser no és tant com pot semblar que es presenta. No sé. Ara, per exemple, jo visc un espai molt vitivinícola. No? Clar, ara s'està parlant del bioecològic. Evidentment, si els pagesos del meu entorn haguessin de viure del bioecològic, haurien de plegar, no? O quedaria tot etern, perquè no hi hauria sortida. No? És a dir, que l'exemple, potser aquest exemple que ens agrada veure, no? Aquestes noves gent que entra amb noves idees, no és la solució al problema agrari actual. No? El problema agrari és potser la rendibilitat que a vegades no trobem. I fins a arribar a coses com el que faig jo, el que fem persones que no estem dedicades a la terra, que ens conreem una horta, no fan els pagesos. Quan fa 30 o 40 anys, totes les famílies pageses es conreaven la seva horta. No? I per què no ho fan? Perquè no els hi és rendible. L'autoconsum no els hi és rendible. Han de dedicar tot el temps al conreu de la vinya que necessita en moments que claus de tot el procés no dedicar-se a res més. No? És a dir, que ho hauríem de presentar d'una manera potser més real. Entre les noves idees que van entrant, que haurien de trobar mercat, perquè si no hi ha mercat, un mercat que es faci quotidià, abans era quotidià doncs la producció ecològica, entre cometes, perquè no hi havia productes que malmetessin els conreus. Hi havia el sulfat, hi havia quatre coses, productes naturals, no? I els adobs eren
animals. És a dir, que a vegades potser hauríem no sé, de veure la realitat tal com és i alegrar-nos d'aquests exemples, no? D'aquests persones que volen innovar, però també pensar que no tothom innovarà. És com això que ens en diuen dels emprenedors, no? Tothom ha de ser emprenedor. No, tothom no serà emprenedor. És a dir, i la gent té dret a guanyar-se la vida si és emprenedor, com no. Que necessitem emprenedors, que necessitem innovadors, molt bé, però que no ens pensem que perquè hi ha aquests exemples tan doncs, magnífics, això sigui la realitat del món agrari, no? Volia dir això. No sé si m'he expressat. Ja et dic que jo estic totalment d'acord en aquestes noves línies, no? Perquè, doncs, que a veure, la pagesia també va entrant, no? El que es tira avui en productes al camp no és el que es tirava ni fa 10, ni fa 20, ni fa 30 anys enrere, sinó que tothom està agafant consciència, però també doncs, hi ha d'haver una rendibilitat econòmica. És com tots volem uns paisatges agraris molt macos, volem unes masies molt conservades, però si no hi ha una rendibilitat econòmica en el món agrari, això no es produirà. Jo et responc en un minut i després si algú de la fila zero vol dir alguna cosa. Evidentment és molt més complex que tot això. Jo des de la meva experiència, que fa 10 anys que estic treballant també molt a la vora dels pagesos, percentualment segurament el nivell de persones i de volum de producció amb aquest nou model és més petit, però sí que és cert que va en augment. Va en augment i a més el mercat ecològic amb dades del Departament d'Agricultura es manté i creix. I curiosament amb el vi és un dels sectors en ecològic que també en certa manera s'està posicionant perquè els seus mètodes productius ho permeten enfront d'altres sectors com podria ser per exemple el porcí que és molt més difícil i hi ha un mercat que està comprant aquest producte. O sigui que jo crec que per mi un dels temes rellevants de la nova pagesia és que està plantejant models viables. S'estan fent plans d'empresa, s'estan obrint mercats perquè aquests productes que a nivell de potser d'empresa o d'explotació agrària són pocs, tinguin sortida, malgrat el volum de producció sigui més petit. O sigui que jo crec que percentualment, evidentment, el model agrari català encara és un altre, però sí que penso que aquestes noves generacions, enteses com a persones que s'incorporen al sector, no com a empreses que tenen assalariats i fan uns plantejaments per mi allunyats del territori. Jo crec que si estem avui aquí i estem parlant de masia i estem parlant d'espai rural és perquè volem un territori viu i perquè hi hagi un territori viu necessitem un tipus d'agricultura. Per això quan us plantejava amb la ponència al principi, doncs quin tipus i quin model d'agricultura volem. I callo perquè si no continuaria més. Voleu dir alguna cosa? Molt ràpidament i una mica en la mateixa línia que deia la Neus ara. Jo crec que, el que passa és que n'hi ha una coexistència de dos models ara mateix. De fet, els geògrafs fa temps que parlem de que o alguns geògrafs, parlem de que estem en una transició postproductivista. Vol dir, no ha canviat el model, no ha canviat el paradigma, però sí que tenim senyals que es mostren que s'està començant a entendre i s'està començant a treballar d'una altra manera. Que no és majoritari, i tant que no ho és. O sigui, estem parlant, per exemple, en producció agrària ecològica de 90.000 hectàrees certificades a Catalunya. Això és poca cosa? Sí, és poca cosa, des del punt de vista econòmic, però des del punt de vista territorial, en algunes contrades del país, comença a tenir una embranzida forta i comença a servir, jo crec que això és encara més important, comença a servir com a model i com a inspiració i comença, diguem-ne, a emetre doncs, llum o senyals als consumidors, no? Que al cap i a la fi som nosaltres els que decidim com ens gastem els quartos, no? I si volem invertir en, què sé jo, en comprar quatre llibres al mes
o comprar tres llibres i, a més, doncs, una vegada anar a comprar, entre cometes, ecològic o de proximitat. Vull dir, és un conjunt, tal com deia la Neus, molt complex i polièdric. Té moltes velocitats al camp. No podem entendre-ho des d'una perspectiva només monolítica. Una altra paraula, darrere. Jo volia fer una reflexió sobre si vingués un economista i estudiés com es produeix aquest relleu generacional, no? Probablement això és viable si ets el fill de l'amo i l'amo ha acumulat un patrimoni i s'està a punt de jubilar i veu que el seu fill li fa molta il·lusió continuar i decideix tallar els presseguers i posar la vinya i això vol dir un temps que no collaràs ni préssecs ni raïm, però hi ha un patrimoni acumulat i surt i l'home està content perquè la seva filla o la seva filla continuen, però vull dir que poder, des del punt de vista econòmic, és un desastre. I llavors, si es contés tot el que vol dir invertir, fer aquest canvi, etc. Llavors, si volem que hi hagi gent que no són els fills de que s'agafin això, han de sortir els números. Vull dir que jo estic amb aquest senyor que ha parlat abans, que si no és rendible, serà un desastre això, no? Però és que justament aquest és un dels criteris de la nova pagesia. O sigui, a més, el que confronta la nova pagesia amb els nouvinguts dels anys 70 que volien fer un autoconsum, tenir el seu ramat, el seu hort i viure d'allò, justament és això el que canvia. El que passa és que estem en un moment que és incipient i necessitem instruments nous que realment otorguin aquesta viabilitat tant en termes d'accés a la terra com d'accés als mercats. I estic totalment d'acord amb vosaltres que necessitem criteris econòmics. Jo treballo amb pagesos i no saben dir-me, la gran majoria, que els costa produir un quilo de carn. Llavors, si ells no saben quan els costa produir aquest quilo de carn, realment tindran dificultat per poder-lo vendre al mercat. O sigui que en aquest sentit, el model que planteja la nova pagesia dintre d'aquest marc agrosocial té molt en compte el tema de viabilitat. El que passa que torna a ser doncs, un dels temes estratègics complicats i parlar de diners no en saben, no els han ensenyat i moltes vegades els costa molt. Però aquestes noves generacions venen amb una altra idea, molt més àgil amb aquests temes de gestió empresarial. Bueno, jo voldria dir que els pagesos no es xupen el dit. Quan jo vaig néixer hi havia 2,5 milions de catalans i el ritme que haguessin parit les catalanes ara seríem 2,5 milions. I resulta que en som 7,5. I de pagesos n'hi havia 300,000 i ara n'hi ha 30,000. Doncs aquests 30,000 d'ara, més o menys, molt al cap, d'aquests 30,000 d'ara doncs donen de menjar gairebé a tota la gent que tenim a Catalunya. Hi ha un truco. El truco és el valor afegit. O sigui, nosaltres podem importar cacau i venem xocolata i ens quedem el valor afegit. Aleshores, els pagesos han canviat molt. Els fills dels pagesos en saben molt. Els pagesos han fet molts cursos. Els obliga la llei a fer cursos. La llei europea. Europa és molt sèria i té molta por a les alertes alimentàries. Que, per cert, m'agradaria saber si us en recordeu de la crisi dels cogombres, que tiraven cogombres perquè a Hamburg hi va haver-hi unes quantes persones que es van morir. I resulta que després van dir no, és que no són els cogombres, però les cooperatives ja van patir, ja havien patit. Van dir no, que són els brots de soja germinats d'una granja ecologista que hi havia a Hamburg, que allà era aigua calenta, i per això Escherichia coli doncs creixia, era una soca especial d'Escherichia coli que creixia allà. Ah, doncs resulta que no van ser aquells brots. I això possiblement, m'agradaria saber si algú ho sap, perquè va sortir el diari. Al final va ser una planta que es diu fenogrec, que venia d'Egipte i que tenia una soca d'Escherichia coli que matava la gent. Com a mínim en tenim aquí, que s'ho sap. Però la gent no ho sap, això. O sigui, lliçó número 1, no mengeu coses rares.
Perquè això era aquest fenogrec, és una planta semblant a l'alfals, que la gent els hi agrada, els alemanys d'Hamburg els agradava barrejar-ho amb les amanides i aquestes coses rares com aquells, com si diu, aquells fruits vermells del Tíbet, que no són del Tíbet, sinó que són de Pèrsia, i totes aquestes coses. A veure, els pagesos no es xupen el dit i té un problema molt gran, que no connecten amb els seus consumidors, perquè els pagesos saben molt bé que la seva funció és alimentar Catalunya. I Catalunya doncs, és molt urbana i té un avantatge, que són, he dit, els 100 milions i mig, i que hi ha molts segments i nínxols. I els pagesos d'aquí a Catalunya han pogut aprofitar això. I, per exemple, hi ha molta agricultura ecològica. Bé, 100.000 hectàrees no són gaire, però és que sobre les 100.000 hectàrees són d'oli i d'ametlles, que són molta superfície, però al final no és res. El gran problema de l'agricultura ecològica és fer horta. Resulta que Catalunya és urbana i Aragó era agrari, però resulta que hi ha més pagesos a Catalunya que a Aragó, perquè la ciutat fa que hi hagi pagesos a prop. I quan la ciutat ocupa les terres del delta del Llobregat amb ciment, doncs resulta que hi ha pagesos que se'n van al Vallès que fan horta. Vull dir, la ciutat té el valor de que està a prop i aquesta agricultura de proximitat, que sobretot que l'agricultura de proximitat no és ecològica, és de proximitat, s'estalvia. A més, la Generalitat ha fet unes lleis molt clares i no s'hi han apuntat tants pagesos. I l'agricultura de proximitat, sobretot, és que estalvia la petjada de carboni. Quan la gent, com sé d'un cas, que el tinc documentat, els espàrrecs fets a Mendàvia, que és una zona d'espàrrecs, resulta que estaven cultivats al Perú, envasats a Xina i els enviaven a Mendàvia per vendre. Espàrregos cojonudos, que es diuen. Vull dir, el problema que hem d'anar és estalviar tots aquests vaivents de la petjada de carboni. El gran avantatge que tenim és que estem a Catalunya i que estem a prop. I, de fet, l'agricultura catalana s'ha aprofitat molt de l'urbanisme, de la ciutat. La fruita va començar al Baix Llobregat, del Baix Llobregat se'n va anar a Lleida, i a Lleida tenim el centre frutícola més important de tota Europa. Vull dir que no... Que els pagesos saben com fer les coses, que va tenir menys, però hi ha molta gent que no ho fa malament fer vi del Priorat i el venen bastant car, gràcies al senyor Álvaro Palacios, que és de Rioja. Vull dir que no... Això de pobrets, ja, i que malament... Doncs no és tant. I els joves que coneixem, primer, que els pagesos joves s'incorporen perquè no troben feina fora i com a mínim tenen feina a casa. I aquests pagesos joves tenen bastanta formació, la Generalitat ha fet moltíssims cursos. I es troben amb molts problemes amb la gent de ciutat que de cop i volta se senten ecologistes, tenen raó quan acusen els purins d'Osona, però no tenen raó quan volen prohibir aplicar purins en un municipi. La Unió de Pagesos ho denuncia, la Generalitat els dona la raó. Quan un municipi diu, va, prohibirem tirar purins el dissabte i el diumenge, doncs ho accepten i no diuen res. Però han d'entendre que per fer agricultura ecològica es necessiten els purins ben aplicats. No sé, jo era una mica per dir que tenim una agricultura bastant desenvolupada, bastant propera al consumidor i que a vegades no sap explicar-ho prou bé, sobretot aquests nous consumidors ecològics. Jo estic d'acord amb tu en que hi ha molts tipus diferents de pagesos, hi ha mercats per diferents tipus d'agricultura i de models de producció, hi ha un desconeixement molt gran de la població urbana cap a què vol dir rural i cap a què vol dir agrari, i aquí tenim un dels problemes. I si us sembla bé ja aniríem acabant, llavors us dono un mig minut a cada un perquè pugueu dir alguna cosa si voleu, si us ha quedat alguna reflexió per dir o ja estaríem. Bueno, allà hi havia el Ramon, crec que fa estona que ha demanat la paraula, no? Li donem amb ell l'última? Li donem l'última? Doncs vinga, va l'última. Pots cridar? No. Sí,
veure, els hippies de la nostra època, parlàveu abans, és cert que amb una cabreta i un panal de ricamiel vivien a la muntanya, però ara tots tenen telèfon mòbil. El telèfon mòbil vol dir que la companyia vol cobrar. Què vol dir? Que necessiten dues cabres, una per vendre i una per menjar-se-la. Per tant, són empresaris, que els dic jo. Per tant, són gent amb plantejaments diferents. Són gent que fan números, que opten per això i que fan números, i molts més números que molts pagesos tradicionals. Perquè els brutes que els costa fer unes patates o un blat, i moltes vegades no ho saben, i és que no fan els números. I és així. Per tant, comptes de... al Penedès, cada vegada hi ha més producció ecològica, fins i tot els codornils i els feixanets ho estan plantejant, perquè hem vist que és un camí a vendre. Per tant, aquests que diem que fan la desgràcia d'embolicar la troca amb els altres. No? Per tant, feu una cosa que és interessant, el que dic jo, la immersió territorial. Busqueu un pagès d'aquests nous i estigueu una setmana amb ell, allò que fan per la televisió, i veieu com viuen, què fan, que són gent amb molt actius en la producció, amb els sistemes de venda. Evidentment que vol dir nous pagesos, noves maneres de l'agricultura i evidentment també cal nous consumidors, que és un tema que no d'allò, i això va lligat, nous consumidors i nous pagesos, amb un replantejament de menys producció, amb explotacions que fem arbres i horta, per exemple, agroforesteria, a França ho estan treballant. De què parla el ministre d'Agricultura? No, en Valls. De què parla en Valls a França? De l'agricultura de proximitat. Estan fent publicacions ara. De què parla en París? De que el 90% del que mengen els ve de fora i volen aconseguir en 20 anys o així que el 50% el produeixin ells al voltant seu. I això és un plantejament d'estat. I aquí estem dant voltes si no. El debat del món no és per la pagesia tradicional, que aquesta ja va per si mateixa i cada vegada va tirant pel seu camí. Va pel debat de l'agricultura, aquesta de proximitat. És el debat que hi ha tot arreu. I fins i tot als Estats Units, Canadà, tota Europa. Entrem-hi. No. Evidentment que podem fer crítiques i podem veure la part negativa, però aproximem-nos una mica amb ells a veure què està passant i què estan fent de nou. Gràcies. Molt bé, jo crec que amb aquesta reflexió, gràcies Josep, podem donar per tancat el bloc de Masia, Demografia i Entorn. Com veieu, tenim molta feina a fer i continuem. Llavors continuem amb el segon bloc de comunicació sobre el catàleg de Masies. Gràcies.